La presa municipal, que hem estat convidats per l'Escola d'Administració Pública de Catalunya per organitzar aquesta jornada i impartir les primeres sessions sobre els nous canvis, els nous conceptes que s'incorporen a la nova versió de la norma ISO 9001-2015. Com sabeu, és una normativa que va evolucionant, ja porta 18 anys d'existència i ara, doncs, l'any 2015, toca una versió que és una cosa normal, no? Aquestes normes cada 7 o 8 anys van evolucionant. Donar les gràcies a la directora de l'escola per les paraules de benvinguda i, sin més, doncs, comencem a treballar una mica el que és el contingut de la jornada. Com s'ha explicat, doncs, farem aquestes tres activitats. Abans del descans faré la part més teòrica, d'explicació dels diferents conceptes, dels diferents nous requisits de la normativa. Després farem una activitat dinàmica per consolidar alguns d'aquests conceptes que explicarem i després farem una taula en la qual, doncs, diferents experts de gestió de qualitat de l'àmbit de la Generalitat de Catalunya, doncs, explicaran també les seves experiències a nivell d'implantació de sistemes de gestió i les seves inquietuds respecte a la nova normativa que ara, doncs, hem de començar a implantar. D'acord? Perfecte. Bueno, doncs, el títol de la jornada són els principals canvis que incorpora aquesta versió 2015, que està previst que s'aprovi al mes de setembre, perquè comenceu, doncs, a preparar una mica els vostres sistemes de gestió de cara a aquesta estructura, a aquesta nova estructura de la normativa, no? Com hem dit, la Marta Monreal és consultora, auditora i formadora d'INGECAL, especialista en temes de qualitat, medi ambient i seguretat laboral, i jo, doncs, també soc consultor, auditor i formador, i a més, director d'INGECAL. És una empresa que portem 15 anys d'experiència en el món de la consultoria, en tot l'àmbit de projectes de l'Institut Català de Salut que tenim avui aquí el doctor Hierro, doncs, estem col·laborant, doncs, pràcticament des d'aquests 15 anys, no?, de col·laboració, implantant, formant i fent auditories internes de diferents sistemes de gestió, no? La nostra activitat bàsicament, doncs, és aquesta, no?, doncs, assessorar les empreses, els centres, les diferents institucions, des del triple vessant, no?, doncs, de fer formació, fer consultoria o fer també auditoria interna, no?, el que no fem, diguéssim, és l'activitat de certificació que queda reservada per entitats certificadores, no? Doncs treballem molt, doncs, tot l'àmbit de lo que és la gestió de qualitat, diferents vessants, no?, pues, temes de sanitat, productes sanitaris, alimentació, sistemes de qualitat, ISO 9001, que és el referent més implantat, model d'FQM, model d'excel·lència. Treballem molt també l'àmbit de gestió ambiental, algú de vosaltres suposo que també estareu certificats, no?, per la ISO 14001, sistema de gestió ambiental, el model EMAS, europeu, temes de seguretat laboral, OSAS 18001, gestió d'innovació, gestió empresarial, responsabilitat social corporativa i seguretat d'informació. Són una mica els sectors en els quals podem treballar i la nostra feina, doncs, fer una mica d'autoescola, no?, d'ajudar els nostres clients a superar aquestes implantacions, aquestes certificacions. Bueno, doncs comencem, estem davant d'una situació de canvi global, no?, en el sentit que, bueno, doncs, el nostre entorn està canviant contínuament i les normes ISO, doncs, la ISO és l'Organització Internacional de Estandardització, doncs, també està alerta a aquests canvis tecnològics de l'entorn, de la situació econòmica del mercat, i les normes són documents, que en principi són documents vius, que s'han d'anar evolucionant, no? Ara, en aquest moment, el 2015, pues, toca un moment de canvi, no? No és una cosa especial, sinó que és una cosa que aquesta norma ja serà la cinquena vegada que es revisa, no? És la cinquena edició d'aprovació d'aquesta normativa, en la qual, pues, parlem d'una cosa normal, una cosa que aquestes normes, pues, cada 7 o 8 anys passen revisió, i ara toca la del 2015, i segurament l'any 2022 o 2023, pues, estarem aquí també fent un altre acte i explicant les novetats de la nova versió de l'any 2022, no? Llavors, en aquest cas, doncs, el que hem de fer, com qualsevol activitat, és començar a planificar què ens afecta aquests canvis i què podem fer dins de les nostres organitzacions per aplicar-los d'una forma efectiva i eficaç. D'acord? És una situació en la qual hem de reflexionar i veure com podem planificar aquestes activitats. És un moment de canvi, no solament pel tema de la qualitat, la ISO 9001, doncs, canvia ara en el mes de setembre, s'estarà aprovada la versió que estem treballant actualment. La ISO 14000, la gestió ambiental, també canviarà el mes de setembre, ja parlen que les volen aprovar el mateix dia, no?, perquè no hi ha competència interna entre la que va primer i la segona, els que tingueu certificació de 9000 i 14000, doncs la 14000 també està en procés de canvi. La norma OSAS 18001, que és la de seguretat laboral, també està en procés de canvi, en aquest cas és un canvi més important, perquè passarà a ser la ISO 45001 a final del 2016, si algú vosaltres té la certificació del tema de prevenció de riscos, doncs també aquesta normativa evolucionarà i per primera vegada serà una norma ISO, no?, la ISO 45001 a partir de l'any vinent, no? Un dels canvis veurem també que el que intenten és afavorir aquesta integració de sistema, no?, que centres com vosaltres, que tinguin un sistema implantat, qualitat, medi ambient, seguretat, doncs puguin tenir molta facilitat per buscar aquesta integració, no?
el model EMAS de gestió ambiental també ha d'evolucionar, no? Perquè incorpora la part de la ISO 14.000, si la 14.000 modifica, doncs l'EMAS automàticament també s'ha de modificar, no? I després altres normatives, com la ISO 27001, que és la de seguretat de sistemes d'informació, temes de gestió de sistemes d'informació, sistemes informàtics, comunicació, tot això. Aquesta ja ha canviat, aquesta va ser la primera normativa que va patir aquest procés de canvi d'acord a la nova estructura que explicarem avui. Ja tenim una norma, que és la ISO 27001, que algú em senta per aquí, esteu certificats també, no? Doncs aquesta ja ha evolucionat i ja està en una versió actual d'acord a aquesta normativa, no? I altres normes, no? Doncs altres normes com la 17.025, de laboratoris, de productes sanitaris, de temes d'automoció, model de responsabilitat social corporativa que van d'evolucionar cap al GRI G4, la llei de protecció de dades, que moltes vegades també està relacionada amb el sistema de qualitat, però també ara entra en vigor un reglament europeu que provarà canvis. Doncs, realment, diguéssim que portaven 5 o 6 anys en els que aquestes normatives estaven bastant estancades i ara, doncs, en 2 o 3 anys, totes evolucionaran. Doncs, que tingui únicament, doncs, el sistema de qualitat, s'ha de preocupar de lo que és la ISO 9001, els que tingueu, doncs, més sistemes de gestió, s'heu de preocupar de la resta d'àmbits, perquè també podeu fer un traspàs de forma integrada, no? Un dels principals requisits d'aquestes noves versions és l'alineació del sistema de gestió, o sigui, qualitat, medi ambient, seguretat, en lo que és la planificació estratègica del centre, no? De l'activitat, de l'entitat que volem certificar o que està certificada i ha de renovar el seu sistema de qualitat, no? Fins ara el sistema de qualitat, doncs, començava en el que era la política de qualitat, no? Era el document que fèiem, doncs, en primer lloc, que marcava una mica les pautes a seguir dins d'un sistema de qualitat. Ara, la norma diu que la política de qualitat està molt bé, però aquesta política ha d'estar alineada amb l'estratègia de l'empresa. Doncs. La ISO 9001 aquest dona un pas endavant i li donarà més protagonisme a el que és l'alineació en aquests sistemes, no? Doncs, si una empresa, doncs, té definida una estratègia, una entitat, no? una estratègia definida i ha fet la seva missió, la seva visió, els seus valors, doncs, clar, la seva missió, visió, valors, que forma part del contingut de la definició estratègica, han d'estar alineades amb el que és la política i els objectius. No pot ser que la missió de l'empresa, doncs, parli d'aconseguir l'excel·lència i que l'objectiu de qualitat de satisfacció del client sigui treure un 5,5 de puntuació sobre 10. No? Això és una excel·lència, era un 8 o un 9, un 10. No? Llavors, en aquest cas, s'ha d'alinear molt bé el que és el sistema de qualitat amb el que és l'estructura estratègica de l'empresa. La política de qualitat, el sistema de gestió de qualitat, hauria de ser un dels eixos estratègics d'aquesta organització. Llavors, li dona més importància a la sistemàtica d'alinear l'estratègia el que és el contingut del sistema. No? Fins ara, doncs, el sistema, doncs, estava com un any, una mica part de l'estructura global i ara, doncs, el que intenta és unificar aquests sistemes i buscar aquesta alineació. No? Un altre dels temes principals, doncs, bueno, continua centrant tots els seus esforços en el que és l'obtenció de la satisfacció del client. Ara, doncs, el client sempre ha estat el protagonista, però ara encara més. No? Ahir hi havia una jornada d'aquí a Barcelona i alguna de les ponents explicava que realment, doncs, si volem aconseguir l'excel·lència hem d'optar a posar objectius de satisfacció del client que estiguin entre el 9 i el 10, no? sobre 10, no? O sigui, entre 90 i 100% de la puntuació. No? Avui en dia, doncs, treure un 5 en una enquesta és una molt mala nota, però hi ha entitats que consideren que treure un 7,5 o treure un 8 és mala nota, és una nota molt normal. Hi ha sistemes ara de satisfacció de client que van enfocat totalment a aconseguir l'excel·lència i l'excel·lència marca el nivell en el que és l'obtenció d'aquest 9 o 10, no? Quan estudiaven era un sobresaliente, un excel·lente, no? Pues tot aquest tipus d'activitats, si volem aconseguir l'excel·lència, volem aconseguir la màxima satisfacció del client, que continua sent el focus d'aquesta normativa, pues no ens hem de conformar en objectius, pues, de notable o de bé, sinó que hem d'anar a objectius d'excel·lència. Doncs aquesta norma, pues, reforça molt més també tota l'activitat de gestió cap al client. No? A més, és una norma que continua donant molta força a el que és la gestió de processos. No? La gestió de processos es va incorporar l'any 2000, després va desenvolupar una mica més l'any 2008 i el 2015 la continua recolzant moltíssim. O sigui, no és una versió que digui, bueno, ara els processos ja ens oblidem. No, els processos ha de ser l'eina principal del sistema de gestió i a partir dels processos, pues, la disposició d'uns indicadors que ens ajudin a pilotar el nostre sistema. Llavors, tot el que hem fet fins ara, no? Pues, de construir mapa de processos, fitxa de processos, indicadors, això té més importància encara i ha de ser l'eina principal de seguiment del sistema de qualitat. Llavors, en aquest cas, la norma, pues, conceptes que s'han implantat en versions anteriors els considera que són importants i llavors el que hem de fer és mantenir aquesta sistemàtica. No? Si mirem una mica l'evolució que ha patit aquesta normativa, és una norma que va sortir l'any 87, ara 30 anys aviat, no? Llavors, té un bagatge important. No? La norma CISO, que el que intenten és buscar sistemes de gestió estandarditzats, no?
La S de la ISO significa estandarització, no? Organització Internacional d'Estandarització, no? Doncs el que intenten és, doncs, bueno, recopilar tot el bagatge que les empreses, les organitzacions públiques, privades, grans, petites, han tingut respecte a temes de qualitat els últims 30-40 anys, i aquesta experiència, doncs, es plasma en un document normatiu, no? Aquest document normatiu va sortir l'any 87, en un enfocament molt industrial. Al principi, les empreses que implantaven aquesta estandarització, doncs, bàsicament eren fàbriques bàsicament de l'automòbil. Després va començar a estendre els seus proveïdors. Aquesta extensió va provocar que algunes empreses de servei, de transport, de logística, de magatzems, comencessin a certificar, i després, doncs, això s'ha provocat un efecte dominó i s'ha aplicat a totes les activitats econòmiques, doncs, d'un país, no? Del punt de vista públic, privat, empreses grans, petites, administracions públiques, organitzacions, ajuntaments, sistemes de gestió, restaurants, hotels, qualsevol activitat és factible de certificació, no? Aquesta norma va patir la primera evolució a l'any 94, als 7-8 anys. A l'any 2000 va patir una renovació molt important, va ser la primera aproximació al món dels processos. A l'any 2008 va patir la quarta revisió, que és la que tenim actualment en vigor, i a l'any 2015, doncs, al setembre, ja s'ha confirmat que sortirà la cinquena revisió. Estem parlant d'això, si contenc una mica, doncs, cada 7-8 anys les normatives van evolucionant, sempre, doncs, que realment a partir de què, no? Quins són els elements d'entrada per a aquestes revisions? Doncs, bàsicament, els vostres comentaris, no? Vosaltres, com a entitats que esteu certificats, podeu agafar i enviar un mail al secretariat del Comitè Tècnic de la ISO 1001, i si considereu que algun requisit de la norma, doncs, és millorable o no està clar, o el que sigui, doncs, teniu la possibilitat d'enviar un mail, i aquest mail, doncs, és estudiat a les comissions pertinents, i si és una cosa que es considera que és correcta, doncs, també respondeix. Moltes gràcies pel tema, la pròxima reunió del comitè serà tingut en compte, i no sé què, no sé quant. Llavors, al final, les normes, doncs, no són dos experts que estan allà reunits i van marcant els diferents requisits, sinó que s'alimenten molt dels requisits, de les experiències, de les empreses que estan certificades, dels organismes certificadors, dels organismes normalitzadors, de les empreses consultores, de totes les empreses que estan interessats en aquest tipus de sistemes, no? Llavors, a partir d'aquí, doncs, fa 3 o 4 anys es va fer una primera enquesta global entre els usuaris de la norma ISO i demanava una mica cap a on havia d'anar aquesta nova versió, no? Llavors, aquests comentaris, doncs, han estat la base per comentar el sistema, no? Si mirem l'evolució, no tenim dades aquí específiques de Catalunya, ISO cada any, doncs, treu un estudi de les entitats que hi ha tot el món certificades, no? Llavors, fa per país, i, doncs, informa de l'evolució de la certificació. Les dades d'Espanya són aquestes, no? Van començar la certificació, doncs, als anys 90, no? L'any 90 en concret, doncs, hi havia 14 empreses certificades ISO 1001 a tot Espanya. A partir d'aquí, doncs, fins a l'any 2000, doncs, va tenir un creixement molt limitat, però a partir de l'any 2000, doncs, veiem que la curva, doncs, comença a incrementar-se de forma exponencial, i s'arriba fins a l'any 2008-2009, no? A un nivell de quasi 70.000 organitzacions certificades a tot Espanya, no? D'aquestes 70.000, doncs, a Catalunya més o menys són unes 20.000, no? Podríem dir, doncs, en funció de la repercussió del PIB i de tota la força de Catalunya dins de l'Estat, doncs, podem parlar d'unes 20.000 organitzacions, entre les quals, doncs, esteu 200 o 300 organismes de la Generalitat de Catalunya, doncs, que han disposat d'aquesta certificació. A partir de l'any 2008, doncs, lògicament, es comença a notar l'efecte de la crisi, no? I moltes empreses, algunes empreses que estan certificades, doncs, comencen a tancar, algunes s'integren, algunes, doncs, no tanquen, però a partir de la situació econòmica, doncs, comencen a reduir despeses, i una de les coses que consideren que és important o que no és tan important és la qualitat, doncs, doncs, comencen a prescindir del seu sistema, i ara, doncs, tenim la situació d'unes 42.000 empreses a 2013, encara no han sortit les dades del 14, entitats certificades, no? És una quantitat molt respectable, no? Arribar a quasi 70.000, ara encara mantenir 40-45.000 entitats certificades, doncs, són números de que realment, doncs, el sistema de qualitat, d'acord a la ISO 1001, no solament aquí a nivell estatal, sinó a nivell mundial, ha estat un referent important, no? A nivell mundial hi ha 1.200.000 organitzacions que estan certificades ISO 1001, no? Són números que ni la pròpia ISO s'esperava fa 15 anys, no? Estaven que associem, doncs, 100.000, 200.000 organitzacions industrials que podien aspirar a la certificació, i ara ja se sobrepassa el milió, no? I en continu creixement, no? Perquè està clar que en països una mica més desenvolupats s'ha estancat, o en algun cas s'està baixant. Encara hi ha països en desenvolupament, les noves potències, que el sistema d'ISO, doncs, està creixent en un ritme, doncs, com aquí, no? Països com Brasil, Corea, Mèxic, Rússia, Índia, doncs, l'ISO, diguéssim, està començant a implantar-se ara, i és una resposta, doncs, de les seves institucions, doncs, per equiparar-se una mica a nivell de qualitat a la resta del món, no? Llavors, en principi, és a nivell estadístic, doncs, els números demostren que l'ISO, doncs, el cas aquest de l'efecte de la crisi, doncs, realment és un sistema
que està funcionant força bé a nivell mundial, 1.200.000 organitzacions ho acrediten, i ha estat una mica el referent perquè després de la ISO 9001 de qualitat vinguin sistemes de gestió ambiental, sistemes de gestió de seguretat, i és una mica la punta de llança que va provocant que altres sistemes de gestió se vagin implantant i vagin aplicant aquesta normativa. D'acord? Calendari, és un tema important, no? Doncs, quin calendari tenim a partir d'ara? No? La pròpia ISO està treballant també del punt de vista del calendari. No? El mes de maig de l'any 2014, l'any passat, just ara fa un any, es va publicar el que és el DIS ISO 9001. El DIS és el Draft International Standard, és un document que no arriba a ser norma encara perquè és un draft que és un esborrany. No? El mes de maig fa un any es va publicar el que és l'esborrany ja pràcticament definitiu. No? El que expliquem avui forma part d'aquest esborrany, que és doncs, el 99% normalment el que serà la norma. No? A partir d'aquí, què ha passat durant aquest any? Pues, bueno, ara, el dia 5 de maig, s'ha publicat el final draft, no? el borrany final. En aquest cas, pues, el que conté són petites modificacions, a vegades de vocabulari, a vegades de terminologia, que pues, a l'hora de posar a públic aquesta normativa, ja no a nivell de conceptes, sinó a nivell de petites modificacions, s'estableixen. No? Llavors, aquest esborrany FDIS, ISO 9001, ara es posa a disposició dels diferents comitès internacionals de normalització, en el cas d'Espanya pues, és AENOR, i aquests organismes són els que voten, no? Al final és un procés de votació, i cada organisme de certificació pues, decideix si aprova el sistema de qualitat o no. No? Normalment, pues, quan ISO proposa ja una votació, és que suposo que han fet algun tipus de consens i ja pues, tenen garantida que el sistema de qualitat s'aprovarà. No? Si ara no s'aprovés, pues, seria començar de nou dos o tres anys més, no? En el qual pues, segur que s'aprovarà el mes de setembre. Quan? Pues, no sé, potser el dia 15, el dia 20, el dia 25, el dia que la pàgina oficial d'ISO pues, digui que la norma ISO ha estat aprovada, i a partir d'aquí, el dia següent, es publica com el BOE i entra en vigor, la normativa que ja entra en vigor. No? I automàticament pues, deroga la normativa anterior, que és la ISO 9001-2008. Queda derogada, és una norma que ja pues, queda derogada, però el que són certificats ISO 9001-2008 seran vigents fins al mes de setembre de l'any 2018. D'acord? Per empreses o organitzacions que hagin de presentar el seu certificat a algun client o algun concurs públic o alguna tramitació, per exemple, de la Generalitat de Catalunya, pues, una ISO 9001-2008 fins al mes de setembre de l'any 2018 és plenament vigent. D'acord? Hi ha una data aquí intermitja, que és el mes de març de 2017. Això afecta bàsicament als centres, les institucions, que esteu en procés de certificació. Nosaltres pues, estem certificats a la ISO 9001 en una àrea i ara estem treballant per certificar-nos al mes de gener de l'any vinent una altra àrea. No? Llavors, els que esteu en procés, hi ha algú de vosaltres aquí que estigui en procés de certificació? Aixeca la mà, a veure si... Certificació d'activitats noves, no? Millor, un problema menys. No? Si algú estigués en aquesta situació, bueno, si vosaltres ho estem ampliant la ISO 9001 a un sistema nou, o estem implantant per primera vegada el sistema de qualitat, llavors, si esteu treballant en base a la norma ISO 9001-2008, la certificació ha de ser obligatòriament abans del març del 2017, no? Que ara queden 18 mesos, no? O sigui, ja temps suficient per acabar el projecte. No? Això és un marge que donen per a aquelles empreses o per a aquelles institucions que estiguin ja treballant el sistema de qualitat i ja dius, ara tu també, ja portem un any treballant i ara no podem fer-ho, no, portes un any treballant, pots acabar el teu sistema i després pues, tindràs 18 mesos més per fer el canvi. D'acord? Si esteu en alguna situació en la qual nosaltres no hem... Volem començar la ISO precisament ara al mes de juny. No? Pues si la voleu començar ara ja al mes de juny, ja el més normal seria començar-la en la versió 2015. No començar ja un sistema de qualitat a una norma que caducarà ràpidament. No? Llavors, si no teniu aquest procés de transició, pues en aquest cas pues ja anirem directament a el que és els 3 anys que tenim de marge. No? Llavors, 3 anys és un temps, jo diria, inclús massa llarg. No? O sigui, no hem de córrer, no hem de tenir pressa, són 3 anys, són 3 oportunitats que tindrem per renovar el sistema d'acord a aquesta revisió. No? Quan hem de fer el canvi? Pues és una potestat vostra. Vosaltres, una de les coses que haureu de definir, després la Marta explicarà el nou requisit que és planificació de canvis, no? Pues vosaltres heu de definir quan voleu fer el canvi a aquesta versió. Sou vosaltres, no l'entitat certificadora. Sou vosaltres que dius, clar, nosaltres ho podem fer el 2016, el 2017 o el 2018 abans del mes de setembre. No? Això és una potestat vostra. No? Què recomana? Bueno, pues fer coincidir aquest canvi o en la renovació anual del certificat, la gent que el certificat pues, que la renovi la data de caducitat del certificat sigui el 2016, pues, seria una bona oportunitat. No? Al sentit del 2015, si és cap a final del 16, pues, cap problema. El que tingueu la renovació trianual al 2017, pues, també la podria fer coincidir. El que la tingueu al 2018, si és abans del setembre, pues, també la podríeu fer coincidir. No? O no, també podem fer aquesta renovació aprofitant algunes de les revisions anuals. No? Teniu cada any una revisió,
doncs no cal que sigui la renovació de caducitat del certificat, sinó que també aprofitant aquestes revisions anuals, també podeu parlar amb la vostra entitat certificadora, i programar el canvi de la normativa en el moment que vosaltres considereu. D'acord? Un centre que tingui les revisions serà el mes de maig. Doncs podrà escollir, tindrà 3 anys per escollir. No? Podrà fer-lo el maig del 2016, podrà fer-lo el maig del 17 o el maig del 18. Llavors tindrà 3 oportunitats, la que vulgui. Si vol ser un centre pioner i té ganes d'implantar el sistema de forma ràpida, ser pioner i el que vulguis, doncs la pot fer l'any vinent. No? Si no té tanta pressa, doncs pot esperar el 2017. Si, bueno, no solament no tinc pressa, sinó més vull que vagin, altres siguin primers i jo després ja aprendré dels èxits i fracassos de la resta, però bueno, hi ha gent que també pues, i li agrada ser pioner i li agrada ser dels últims. No? Pues, no, fins al mes de maig del 2018 encara podrà optar aquesta revisió. Bueno, té la importància que té. No? Hi ha centres que volen ser una mica pioners, pues, implanten el sistema, els canvis de forma ràpida, centres que no tenen cap pressa, llavors l'adapten al seu ritme intern de treball. Si és un centre que té algun canvi de sistema informàtic ara l'any vinent, doncs potser no és correcte fer coincidir el canvi de la versió en un canvi molt significatiu del sistema de gestió, amb la qual cosa sou vosaltres els que heu de decidir la data de certificació. Per exemple, un altre cas, un centre que tingui les auditories de revisió al mes de novembre, o al mes de desembre, octubre, no? És l'últim trimestre de cada any. En aquest centre tindrà 3 anys igualment, però segurament tindrà únicament 2 oportunitats de certificació, no? Però clar, si la té el mes d'octubre d'aquest any, el mes d'octubre difícilment podrà tenir el sistema implantat, no? És impossible, no? O el mes de novembre, el mes de desembre, si fas un sprint, podries obtenir, no? Llavors, normalment, el primer trimestre, l'últim trimestre, el darrer trimestre del 2015, doncs serà difícil que alguns centres puguin fer l'adaptació, no? Si no teniu tanta pressa, doncs no és obligatori, no? Llavors, en aquest cas, tindreu el novembre del 2016 i el novembre del 2017. El novembre del 18 ja no podreu fer la renovació perquè ja el sistema ha caducat. Si passa això, doncs què passarà? Doncs que a la data de setembre perdreu la certificació i a la data de novembre haureu d'obtenir una nova certificació. Això té un sobrecost important perquè és un nou expedient, és un procés de nou. No? Aquí bàsicament el que volem transmetre és la idea de que hi ha molt temps, teniu 3 anys. Doncs, a vegades, el problema de que tinguis molt temps és que ho vagis cap al final i el temps també passa volant. No? Llavors, sou vosaltres els que heu de fer doncs, un planning d'aquest tipus, veure en quines dates teniu la revisió, si la voleu fer coincidir amb una renovació, que és aquella auditoria, que és una mica més importants perquè es dediquen més temps, doncs, ho podeu fer, però si no també teniu la llibertat, el que hagi renovat ara recentment, doncs, no esperarà 3 anys, si ho vols fer l'any vinent, doncs, aprofitant sempre una revisió, és el moment d'aprofitar aquestes revisions, més que res perquè sigui més econòmic. No? Si aprofites la revisió, doncs, haureu de pagar un plus per la dedicació extra que farà l'organisme certificat de la nova versió, però no serà el doble ni el triple, serà un 10, un 20, un 15%, el que costarà una mica de suplement per adaptar-nos als nous requisits. D'acord? Bueno, doncs cada centre, doncs el primer que ha de fer és fer una planificació. Hi ha un requisit nou que es diu planificació de canvis, doncs el primer requisit que haurem de planificar serà aquest, no? Com implantem el requisit de la nova versió. Altres canvis significatius? El canvi d'estructura. No? A partir d'ara, un dels requisits que ha establert el propi comitè d'ISO és que totes les noves versions de normes que siguin normes certificables, siguin de qualitat, de medi ambient, de seguretat, d'innovació, d'informàtica, el que sigui, totes les normatives han de contemplar aquest índex. I si algun comitè tècnic fa algun índex diferent, doncs la pròpia ISO no l'aprovarà. A partir d'ara doncs, tindrem el rigor de que l'índex ha de ser igual. Això va molt bé, o sigui, si únicament teniu el tema de qualitat doncs, bueno, ni va millor ni pitjor, és un nou índex, però els centres que tingueu sistemes de gestió integrats en qualitat, medi ambient, seguretat de la informació, us anirà molt bé perquè l'índex serà idèntic. No? I no solament l'índex de capítols, sinó l'índex de subcapítols. No? En algun cas, doncs, 4.1, 4.2, 4.3, 4.4, això també obliga que sigui estàndard. No? I si ho fixeu, per exemple, aquí en el 4.3, determinació de l'abast del sistema de gestió XXX, no? Sistema de qualitat, sistema de medi ambient, sistema de seguretat, l'índex neutre, la plantilla d'índex, doncs marquen aquestes interrogants el nom del sistema. Si és qualitat, doncs sabem abast del sistema de gestió de qualitat. Si és medi ambient, doncs el tema de gestió ambiental. La pròpia plantilla de la norma està preparada per fer aquesta integració d'una forma molt eficaç, no? Inclús si parlem de sistema integrat de gestió, no? Doncs podríem posar abast del sistema integrat de gestió. Tenim un sistema integrat de gestió en el qual hi ha institucions que tenen qualitat, medi ambient i seguretat, doncs si tens aquestes 3 normatives, doncs no cal parlar de qualitat, medi ambient i seguretat, sinó que parles de sistema integrat de gestió
i marques de l'abast, marques els objectius, marques la política, respecte a aquest SIG, no? Sistema Integrat de Gestió. No? Bé, doncs aquests són els capítols, hi ha sempre tres capítols d'introducció i després està la resta, que són les de contingut. No? Fins ara la norma tenia 8 capítols, ara doncs, passa a tenir 10, els 3 primers són purament introductoris, amb la qual ara tenim 7 capítols de contingut. Ara teníem 5, doncs ara tenim 2 capítols més, i sobretot no és tant que hi hagi capítols nous, sinó també que molts dels capítols s'han reordenat, no? S'han canviat d'epígrafe, perquè se l'ha fet una, es farà una estructura molt més seqüencial. No? Aquesta és una mica la estructura que començarem a veure a partir d'ara d'aquesta normativa, la qual doncs, veiem que hi ha 4 blocs, no? El bloc de color verd, el blau, el taronja i el groc, una mica verd també. Ja són 4 blocs. El primer bloc fa referència a lo que és totes les activitats de planificació, seguint el cercle edèmic, no? El PDCA, Pla d'UCHECAC, doncs, tenim 4 capítols que parlen de planificació. No? Això significa doncs, que la norma li continua donant molta importància al concepte de planificar, no? Planificar abans de fer. No? Tenim un capítol, que és el blau, que és fer coses, fer projectes, fer classes en un institut, fer assistència sanitària, no? Un centre sanitari, no? El que és la vostra activitat. No? Tenim un capítol d'avaluació i tenim un capítol de millora. Són els 4 capítols del famós cercle edèmic, no? Del PDCA, planificar, fer, controlar i actuar en conseqüència. Aquesta normativa doncs, continua subscrivint aquesta filosofia. No? En països, no sé, nòrdics, o Alemanya, o Japó, o Estats Units, doncs, expliques aquest plantejament i dius, pues, està molt bé, inclús trobo poca cosa de planificació. No? Nosaltres, quan mirem aquesta norma, dius, no s'han passat posant aquí planificació? Vols dir que hem de dedicar 4 capítols a planificar i un solament a fer? No? La nostra mentalitat moltes vegades és de posar-nos a fer coses ràpidament i no s'agrada tant planificar. No? Doncs, bueno, aquesta mentalitat a poc l'hem d'anar superant i ja una mica la distribució de capítols però fa referència a que realment hem de continuar donant molts esforços a el que és la planificació. Doncs qualsevol activitat del sistema s'ha de planificar, planificar, planificar i després fer-la i després controlar-la. No? Però hem de seguir invertint recursos a l'hora de planificació. Llavors veurem que bueno, hi ha un primer capítol que és el context de l'organització, no? El capítol 4, aquest capítol com a tal és una mica nou, i el que intenta definir és el que hem comentat abans, no? És l'aproximació del sistema de qualitat, primer cap a l'estructura estratègica de l'organització i segon cap a el que són els grups d'interès. No? Qui són els vostres grups d'interès? Fins ara la norma ISO 1001-2008 doncs, parlava de grups d'interès, bàsicament doncs, clients, no? A partir de la satisfacció, proveïdors per avaluació i personal, doncs, bàsicament en l'àmbit del que és la formació. No? Ara la norma diu no, has de contemplar tots els grups d'interès. Hem de fer una identificació del 100% dels grups d'interès que estan afectats o que poden afectar la nostra activitat, identificar-los i veure quins són els seus requisits. No? Llavors, hi ha 2 capítols, no? Que està aquí marcat de color verd, són requisits nous, aquests 2 requisits fins ara no existien, són 2 capítols que hem de comentar i que ara després doncs, comentarem una mica els continguts. No? A partir d'aquí doncs, tenim el capítol de camp d'aplicació del sistema, és un requisit que fins ara ja existia i ara doncs, es manté, aquí doncs, res a dir, en aquest cas doncs, passarem més ràpid. No? I el capítol de sistema de gestió de qualitat i els seus processos. No? Pues també un capítol que fins ara pues, té una mica més de força, però el que és la identificació de processos, seqüenciació de processos, seguiment de processos, pues, la norma continua validant. No? El capítol 5, fins ara deia pues, responsabilitat de la direcció, ara es diu lideratge. No? Fins ara era una responsabilitat, que, bueno, pues, ha de fer això, això i això. Ara parla d'un concepte més global que és el lideratge. No? El lideratge que és? Pues, és que realment és la direcció de l'organització la que ha de tirar del carro del tema de qualitat. No és una cosa que pugui delegar ni que es pugui desentendre, sinó que ha de ser l'impulsor del sistema. D'aquest el canvi, no? la paraula lideratge és més important que la responsabilitat de la direcció, que era un tema parcial. I llavors veurem també que dins del contingut pues, tot el concepte de lideratge i compromís pues, té més responsabilitat. Ha de demostrar més evidències que també la direcció del centre, de la institució, està més compromesa en el que és la gestió de la qualitat. No? Tenim després el concepte de política de qualitat, que continua com fins ara, i després, quan posem aquí el cercle de color vermell, és que en algun cas hi ha algun canvi significatiu, algun canvi que la norma pues, en algun cas redueix. No? En aquest cas fa referència al tema organitzatiu, tema de responsabilitats, i aquí el que vol marcar, que ara comentarem també, és l'eliminació de la figura del representant de la direcció, que no vull dir el responsable de qualitat. No? Són dues figures diferents. No? El responsable de qualitat, pues, si l'empresa ho considera, pues, continuarà sent vàlid, però el que s'elimina és la figura de representant de la direcció. D'acord? La direcció era com una figura que la direcció pues, posava intermitja entre el sistema i la direcció. Llavors era com un ambaixador de la qualitat dins de l'organització. Ara el que diu la norma és que l'ambaixador ha de ser la direcció, que no es pot delegar la funció de lideratge. D'acord? En aquest cas, pues, aquesta figura s'elimina.
No l'hem comentat, aquesta presentació estarà a disposició vostra, no? En el link de la web i tot això, llavors tindreu accés a totes aquestes diapositives. El capítol 6, capítol que incorpora dos nous requisits, el que és totes les accions per abordar els riscos i les oportunitats, que veurem després també que és el gran capítol, la gran innovació, la gran aportació d'aquesta normativa, l'orientació cap a gestió de riscos, igual que l'any 2000-2008, el principal requisit era l'orientació de processos. Ara, pues, un cop que tenim consolidat el que són processos, haurem de començar a identificar els riscos de cada procés. Pues, igual que en prevenció de riscos, fa avaluació de riscos, pues, en qualitat també haurem de començar d'una forma incipient a identificar riscos i avaluar-los. Riscos de què? De prevenció de riscos? No, riscos de qualitat, riscos del sistema de qualitat. D'acord? Es continua parlant dels objectius de qualitat, com fins ara, també s'han de documentar una mica més, però en aquest cas hem de continuar treballant per objectius anuals o bianuals, depèn de la vostra activitat. I l'altre requisit nou, que en aquest cas és un requisit que existeix actualment, que és la planificació dels canvis. D'acord? Doncs qualsevol canvi del sistema de qualitat, doncs ara s'ha de planificar, lògicament. Si estem parlant de planificació, doncs quasi, si fas un canvi en el sistema, doncs ara volem anar cap a FQM. Doncs si vols anar cap a FQM, doncs això és un projecte interessant que s'ha de planificar. D'acord? Volem integrar el sistema, volem fer una informatització total, eliminar el paper i passar al sistema informatitzat, doncs són canvis molt, molt significatius que haurem de planificar d'acord a aquest requisit. No? El capítol 7 és el capítol una mica calaix de sastre, no? Ja sé que hem ficat doncs, processos de suport. No? Hi ha el primer concepte, que és el concepte de recursos, que és el que fins ara és el capítol 6, i aquí s'incorporen doncs, els recursos tècnics i recursos humans. No? Recursos tècnics, doncs, el tema de manteniment d'infraestructures i recursos humans, amb un capítol 9 també dins d'aquest requisit, que és tot el tema de gestió del coneixement. Capítol que hem d'incorporar. No? Després temes de competència professional, tot el tema de formació, en aquest cas doncs, continua en la mateixa línia. Presa de consciència del personal, això és un capítol que emula el que és la ISO 14000, doncs, no únicament formar les persones, sinó veure si estan motivades cap a la qualitat, no? Veure el comportament del personal respecte a la qualitat, no únicament fent formació, sinó fent accions de sensibilització, accions de participació i que realment el sistema de qualitat sigui un sistema que sigui conegut per tota l'organització. No? Conceptes de comunicació del sistema, comunicació interna, comunicació externa, en aquest cas també, de forma paral·lela a la ISO 14000. I un altre requisit que evoluciona també és el tema d'informació documentada. No? Tot el que fins ara es diu control de la documentació i de les dades, control de registres, control de documents, ara evoluciona cap a un concepte únic, és informació documentada. Avui en dia, doncs, bueno, antigament, diguéssim, doncs, tenien els documents, que eren documents que feien informàticament i s'imprimien i no sé què, i després tenien els registres, que els registres són doncs, els fulls que signen cada vegada que fan un curs, que hi ha una reclamació, doncs, eren registres que normalment es feien en paper. No? Avui en dia, normalment, aquests dos tipus de distinció entre paper i informàtica ja s'ha superat i hi ha empreses que tant la documentació com els registres els tenen perfectament informatitzats. No? En aquest cas, doncs, la norma diu que doncs, com tothom va cap a una integració, cap a informatització del sistema, no té sentit tenir dos capítols, un per controlar documents i un altre per controlar registres. Al final, el control és la còpia de seguretat que has de fer de tot el sistema. No? Llavors, surt un concepte nou que és informació documentada que incorpora el que són requisits de documentació i els requisits de registres. No? El requisit en si és el mateix, però s'unifica control de documents i registres. No? I aquí veurem també que s'eliminen també algunes dels requisits actuals. Per exemple, un dels més significatius és que no cal fer ja un manual de qualitat. D'acord? Ara tothom apunta. Nou manual de qualitat. Molt bé. Hi ha algunes coses bones, la norma, que algunes coses que fem actualment, doncs a partir d'ara no són obligatòries. No? Llavors, per què no hem de fer un manual de qualitat? Bueno, doncs, fer una autoreflexió cadascú que feu en el vostre manual. Per mi, el manual de qualitat és una eina molt bona per fer la formació inicial, no? Del sistema de qualitat, de les persones que han de desenvolupar el sistema, perquè bueno, fer un exercici en el qual interpretes la norma i la vas fent teva a nivell de la teva organització. No? Però un cop que passes la ISO, quantes vegades a la setmana consulteu el vostre manual de qualitat? No mai, no? Llavors, quan s'utilitza? Doncs quan ve l'auditor, o sigui, se l'ensenyes a l'auditor, l'auditor ve un cop a l'any, i en algun cas sí que la persona diu, no, però nosaltres va molt bé perquè una persona s'incorpora a l'organització, el primer que li donem és el manual de qualitat, no? Doncs si en aquest cas us considereu que el manual de qualitat està bé, pot fer una funció doncs, també de pla de benvinguda, de pla d'acollida, doncs el manual ho podeu mantenir, o sigui, no és que s'ha d'eliminar, no? El que la norma és que no t'obliga a fer-lo, no? Igual que la norma 14000 actual no t'obliga a fer un manual ambiental. Aquí una mica la norma emula a la resta de normatives i un document que únicament feia doncs, per explicar què fa l'organització doncs, a partir d'ara no serà obligatori. No? I una altra cosa que també podria apuntar és que a partir d'ara els 6 procediments que marca la norma doncs, tampoc seran obligatoris. No hem de fer un manual i si no volem doncs, no fem els 6 procediments
control de documentació, control de registres, auditories internes, productes no conformes, accions correctives i accions preventives. No? Aquests xifres que ara ja més en memòria, doncs ara els treuran. No? Repet, no és que els treguin, és que no serà obligatori fer-los. El que els tingui, estigui content aquest procediment, doncs podrà mantenir. Però una institució que comença a implantar la nova versió des de zero, doncs no haurà de fer un manual i no estarà obligada si no vol fer aquest procediment. Doncs la normativa ara, en cap pàgina de la norma surt l'expressió cal fer un procediment documentat que gestioni el control de la documentació. Cal fer un procediment documentat que gestioni les auditories internes. Aquesta frase s'ha eliminat. Què vol dir? Que no hem de fer res? No, no. La norma diu que has de mantenir informació documentada. Ja no t'obliga a fer un procediment. Pots fer una fitxa de procés, pots fer un diagrama, pots fer una taula, pots fer el que vulguis. No? Has de tenir informació documentada de com es fan les coses, però no cal fer aquests procediments tal com s'entenia abans, l'objeto, alcance, desarrollo, no? Aquesta estructura més clàssica, doncs, és el que s'intenta eliminar. Aquí igual, els que tingueu els procediments fets, doncs, què és més fàcil, mantenir-los o eliminar-los? Doncs quasi és més fàcil mantenir-los, no? L'has d'eliminar, has de fer una revisió, anul·lar-lo, no sé què, no sé quant, no? Doncs, el que tingueu un procediment d'autories internes que funcioni correctament, doncs, podeu mantenir-ho perfectament i no hi ha cap problema en mantenir la documentació que tingueu. No? Doncs, depèn una mica de la utilització. No? Una mica el canvi sobretot és de cara als conceptes nous. No? Una de les coses que diu la norma és que hem d'aplicar el tema d'accions per abordar riscos i oportunitats. Què farien actualment? Pues el primer que farien seria desenvolupar un procediment. No? Anar a fer un procediment per veure com avaluarem riscos i com, quina sistemàtica de puntuació farem servir. Ara el que diu la norma, el missatge és escolta, no perdis temps en fer el procediment i dedica't des del primer minut a avaluar riscos. Home, però hauré de tenir una metodologia, hauré de tenir un sistema de puntuació, sí, doncs agafes l'Excel i en una pestanya poses puntuació, 1, 2, 3, 4, 5. No? Llavors, no cal fer un procediment que expliqui tota la descripció, si lo pots fer doncs, en un Excel o tens un diagrama de fluxa i poses un comentari. No? A partir d'ara, doncs, haurà empreses o institucions que seran més creatives i no s'obligaran a fer doncs, aquesta sistemàtica tan procedimental, sinó més pràctica, més aplicable. No? Llavors, fent servir les eines informàtiques, siguin del punt de vista de gestió doncs, d'un Excel, d'un aplicatiu informàtic, doncs aquí podem posar la informació de suport. D'acord? El capítol 8 veurem que és el capítol 7 actual, aquí no hi ha grans canvis, el que és la part fort del vostre know-how, no? Dels vostres processos de prestació de serveis, de tramitació, del que tingueu, no? La vostra activitat, doncs aquest procés en principi doncs, continuen sent totalment vàlids. No? El capítol 8 parlarem d'avaluació del rendiment, seguiment, mesura, auditoria interna, com fins ara, el tema d'auditoria interna doncs, també continua sent vàlid, i el concepte de revisió per la direcció. D'acord? Alguns canvis puntuals, però també continua igual. No? I finalment, doncs, el capítol de millora, doncs, veurem també aquí un tema vermell, no? Que és l'eliminació de les accions preventives. No? També les accions preventives deixaran de ser obligatòries. No? Hem de fer accions correctives, però no preventives. No? Després veurem també que no és del tot veritat, perquè el que elimina aquí de preventives s'afegeix aquí com determinació d'oportunitats. En lloc de preventives parlarem d'oportunitats, no? Però no tal com preventives. No? Bueno, doncs aquest és l'esquema global. No? Què diríem? Pues, bueno, d'un cop de vista així ràpid, doncs un 60% del requisit es mantenen, el que esteu fent, doncs el 60%, satisfacció del client, avaluació de proveïdors, no conformitats, auditories internes, revisió per la direcció, això es manté totalment. Hi ha un 30% de nous requisits, temes que hem de fer nous, hi ha un 15, un 20% de requisits que evolucionen, en algun cas a millor, a pitjor, reduint, ampliant requisit, però hi ha algunes modificacions significatives. A més, també evolucionen el que són els principis de gestió de qualitat. No? Com sabeu, doncs, la norma, a part de marcar el requisit, doncs, marca també una sèrie de principis, no? De principis d'actuació i és una mica el que marca la filosofia del sistema de gestió. En aquest cas, doncs, actualment són 8, ara passen a ser 7 principis. És una mica com el checklist que hem de fer abans de començar un sistema. Escolta, estem preparats per implantar una ISO 9001? Doncs anem a fer un xequeig i comprovem si realment estem preparats per assolir aquest repte. No? El primer principi, doncs, l'hem comentat abans, no? L'enfocament al client total. Segon, lideratge. Tercer, participació de les persones, de tot l'equip de l'organització. Quart, enfocament basat en processos. Cinquè, millora. Doncs aquesta millora contínua doncs s'ha d'evidenciar. El sisè, decisions basades en fets. Seguiment d'indicadors, seguiment del resultat del sistema i finalment la gestió de relacions internes i externes, el que s'anomenen doncs, grups d'interès o parts interessades. No? Aquests són una mica els 7 principis. No? Una organització, una entitat, que diu, no, doncs la nostra direcció no està molt involucrada. No? Què vol dir? Que no se podrà certificar? Segurament sí que certificarà, però li costarà una mica més, no? Perquè haurà de fer molts arguments per intentar defensar que el director general no està al dia de l'autoria. No? O
que es cursa la seva presència, no? O sigui, la direcció s'ha d'involucrar, almenys s'ha de participar en aquestes reunions, s'ha de fer un seguiment del sistema, no? Llavors, aquests són una mica els principis d'actuació, no? El model FQM, que algú de vosaltres també pues, gestiona, pues, també té els seus 8 principis d'actuació, en aquest cas són una mica més evolucionats els FQM que aquests, perquè és una norma que és més global, que afecta moltíssimes organitzacions, llavors no pot arribar tampoc al nivell d'excel·lència que marca l'FQM, però s'entén que hi ha moltes empreses petites, moltes organitzacions d'alguns països més subdesenvolupats, doncs li costa molt assolir nivell d'excel·lència. No? Una notícia que sí que us afecta a vosaltres, bueno, una norma que sempre diuen cada canvi, no? Ara s'afectarà, s'aplicarà més a organitzacions de servei, no? Organitzacions públiques, no? A processos que no són industrials. No? Bueno, ara la norma no parla de productes, sinó que parla de productes i serveis. Sempre que passa control de productes i serveis no conformes. No? Fins ara què deia? Deia, no, el concepte producte entén producte i serveis. No? Però clar, si estàs en una oficina de tramitació empresarial, el que sigui, doncs, clar, ja producte no tens, són tràmits, són expedients. No? En aquest cas, doncs, la paraula que farà servir serà productes i serveis, en el qual doncs, tindrem més comoditat per entendre els diferents requisits. No? Molt bé, doncs, comencem a fer una mica un repàs, una mica més exhaustiu, de lo que són sobretot els principals canvis. Aquests capítols que no canvien, doncs, realment no farem una explicació molt detallada perquè ja teniu el requisit implantat i realment doncs, no té interès doncs, comentar el que ja coneixeu perfectament. Eh? Tornem a marcar en color els diferents canvis que ens aplicaran a partir d'ara. No? Primer capítol, no? El capítol 4.1. Comprensió de l'organització i del seu context. No? És el que deia una mica, les organitzacions no estan aïllades, estan en un context, aquest context cada dia pues, evoluciona, i està evolucionant i de forma molt ràpida, i de forma global i de forma mundial. Llavors, la ISO pues, reflecteix aquesta situació a nivell global i pues, el primer capítol, si ara comencessin a implantar la ISO 9001 en un nou sistema, en un procés, en una nova activitat, pues, el primer que haurem de fer és quin és el sistema de qualitat que volem certificar i quin és el seu context. Tenim per context qui són els clients, qui són els proveïdors, qui són les persones que treballen, qui és la competència, qui és l'administració pública que està regulant activitats que poden afectar-te, qui són els col·lectius que poden pressionar-te, les associacions d'usuaris, els consumidors, la societat en general. No? I és el que diu la normativa, és que hem d'intentar començar a fer una primera aproximació per veure realment en quin context està cada organització, sigui pública, sigui privada, sigui gran, sigui petita. No? Ha de fer un anàlisi de context. No? Quina és la definició del context de l'organització? Bueno, doncs és la combinació de factors i condicions internes i externes que poden tenir impacte en l'enfocament del sistema de gestió de qualitat de l'organització. D'acord? Doncs per fer productes, per fer serveis, per prestar les seves activitats. Doncs, què es pot afectar? Doncs, bàsicament el client, els proveïdors, el personal o institucions externes, per exemple, la Generalitat. No? La Generalitat doncs, té ara una nova normativa de protecció de dades i clar, doncs, afecta el nostre sistema de qualitat. O estem en l'àmbit sanitari i treu un nou sistema d'acreditació de centres sanitaris que està en procés d'implantació, doncs aquesta autorització, si estem treballant en un centre d'atenció primària, doncs automàticament s'obliga. No? El que hem de tenir és el radar posat i veure aquest grup d'interès nostre, que és la Generalitat de Catalunya, com es pot afectar a nosaltres internament en el que és el nostre sistema de qualitat. No? Doncs aquí el primer que hem de fer serà identificar els grups d'interès que ens afecten la nostra activitat i a partir d'aquí definir quins són els seus requisits. Entenem per grup d'interès tot aquest col·lectiu o persones que poden tenir una influència directa en el nostre sistema de qualitat o que el nostre sistema de qualitat pot tenir una influència directa en el seu dia a dia. No? Si estem en un institut i tenim un sistema de qualitat, doncs un grup d'interès doncs seran els professors, seran els pares i mares d'alumnes, seran els alumnes, seran l'administració pública, si és un centre concertat, el que sigui, i també estaran els veïns. No? Institut, col·legi, que està aquí al carrer Balmes i a les 8 del matí, de 8 a 9 doncs, arriben els pares i mares, aparquen malament, no sé què, i els veïns no poden treure el cotxe del seu pàrquing. No? Doncs és un grup d'interès que està patint, diguéssim, entre cometes, la presència d'aquesta institució allà. No? Llavors, en aquest cas, el que hem de determinar nosaltres com a sistema de qualitat serà això. Escolta, quins són els grups d'interès? Si el grup d'interès nostre, si estàs en un polígon industrial, doncs no hi ha veïns, no, no hi ha veïns de persona, no? Són empreses. No? Però si tens un organisme, no? Una institució que està en el centre de la ciutat i té problemes d'aquest tipus, no? Pues de pàrquing, de no sé què, sobretot tenen un espuntual no? A l'hora de certs crios o de recollir-los, pues haurem de fer alguna cosa i haurem de fer campanyes de sensibilització de cara als pares i mares perquè no ocupin el pàrquing, perquè intentin aparcar o habilitar algun espai per poder fer la càrrega i descàrrega de crios. No? Llavors, això són exemples de temes que fins ara no es consideraven, no? Que, bueno, fins ara la norma ISO pues, no t'obligava a preguntar als veïns, no? Llavors, el que has de fer és, primer,
definir si els teus veïns són grups d'interès, si estan afectats per la teva activitat, si no estan afectats, que és una oficina, sent el cinquè pis d'una oficina que és un edifici d'oficines i al costat també no hi ha cap vell, doncs mira, això no és un grup d'interès perquè no tenim persones que visquin al nostre voltant. No? Llavors, primer, determinar qui són els grups d'interès i després quines són les seves qüestions que poden afectar el nostre sistema. Reclamacions, incidència, el que sigui. No? Llavors, això després farem una tira pràctica, un dels exercicis que faré serà aquest. No? Llavors, determinar aquestes qüestions, externes, internes, bueno, ara estava que el grup d'interès, ara és la part més estratègica. No? Determinar les qüestions externes i internes que afecten al nostre sistema. Llavors, aquí és tota la relació amb la part estratègica. No? Llavors, el que estem dient, doncs, d'identificar internament quins són els elements que ens afecten al sistema de qualitat, no? Qui són els nostres punts forts i els nostres punts febles, no? La fortalesa, les debilitats del nostre sistema de qualitat per intentar pues, mantenir les fortaleses i per intentar disminuir el que són les amenaces, no? I del punt de vista extern, pues, també qui són les oportunitats, amenaces que podem trobar en el sistema de qualitat i veure com podem desenvolupar el nostre sistema a partir d'aquesta informació, no? Llavors, per determinar aquesta informació relacionada amb l'estratègia interna o les condicions externes, doncs haurem de fer algunes eines que ens ajudin a determinar-la. No? En aquest cas, supervisar i revisar la informació, doncs anualment segurament haurem d'actualitzar aquestes dades que estarem obtenint de forma periòdica. No? Eines que podem aplicar. Doncs aquí posem eines, això ja la norma no diu. No? El que expliquem ara són possibles eines que podem fer servir per aplicar aquest capítol, no? Doncs és el capítol 4.1 de determinació del context de l'organització, però bàsicament doncs podem fer servir dues eines que ja estan al mercat, no són eines que hem inventat nosaltres, sinó doncs una és molt clàssica, no? El DAFO. No? Doncs hi ha molta gent que inclús en alguns centres hi ha constància de que inclús ara doncs, a l'hora d'implantar un procés doncs també fan un DAFO. No? El DAFO és una eina molt fàcil que pot donar molta informació i que es basa doncs, en determinar el punt intern doncs, les fortaleses i les debilitats del sistema de gestió, que tingui la ISO 1001 certificat, doncs en principi serà una fortalesa i el que la tingui doncs, molt antiga i en paper i sense informatitzar doncs podria ser una debilitat. No? Doncs es tracta d'identificar els punts forts i els punts dèbils del nostre sistema de gestió i a partir d'aquí doncs, mantenir les fortaleses i treballar les debilitats per intentar inclús passar-les a fortaleses, no? Del punt de vista intern. No? I del punt de vista extern doncs, també hem de considerar tot el que són amenaces i oportunitats. Oportunitats que dona tenir la ISO 1001, podem ampliar el ventall de serveis, podem tenir el client més satisfet, podem, no sé, del punt de vista extern, quines oportunitats podem afrontar a partir de la sistemàtica del sistema de gestió de qualitat. Quines amenaces? Pues, bueno, ara, per exemple, el tema aquest del canvi podria ser una amenaça, perquè no tenim recursos econòmics per implantar la ISO, doncs podríem perdre la certificació, no? Pues, bueno, de forma coherent identificar aquestes idees, no? Per què diu la ISO que has d'identificar punts forts, punts febles, amenaces, oportunitats? Repeteixo, no diu la ISO que has de fer un DAFO. Això és una recomanació nostra, no? Una eina per aplicar aquest context, doncs les empreses el que fan és fer DAFOs. No? Per què? Pues perquè aquesta informació que surti d'aquesta reflexió estratègica, que és un DAFO, pues la consideris després en el teu sistema. Nosaltres ja estem implantant doncs, algunes empreses que estem començant a assessorar aquest any, ja estem treballant doncs, aquestes eines i, clar, per exemple, doncs, si aquí detectes una sèrie de requisits, doncs aquests requisits, si són molt importants, doncs després han de formar part doncs, de lo que és la política de qualitat. No? Si tu aquí dius doncs, un punt fort que tenim nosaltres és l'excel·lència en la gestió. Doncs, si surt la paraula excel·lència, doncs després aquesta paraula excel·lència la pots traspassar a la política de qualitat. Clar, si no surt la paraula excel·lència aquí, doncs que no surti després tampoc, però ja no estaran alineats. No? Es tracta de definir aquests punts forts, aquests punts febles, els punts forts sobretot, doncs, poden ser base de la nostra estratègia i el que són debilitats doncs serà la base també per buscar la millora. No? Si detectem debilitats, doncs haurem de treballar de cara a aquestes àrees. No? Una primera eina, possible eina, no? Que podem fer servir per fer la implantació d'aquest requisit 4.1, doncs seria fer un DAFO. És una eina que és fàcil i que després la norma diu doncs, que un cop que la tens definida ha de servir d'entrada per als següents capítols i també és important que aquesta planificació s'actualitzi doncs, un cop a l'any, cada dos anys, no? Doncs heu d'establir unes revisions, perquè clar, les condicions internes i externes són canviants. Doncs, bueno, si canvia les condicions externes, doncs, també podria canviar el nostre plantejament estratègic. No? Doncs, una possibilitat seria un DAFO de lo que és el sistema de gestió de qualitat, no del DAFO estratègic de l'organització, que és un tema més estratègic, sinó el DAFO que relaciona l'estratègia de l'organització amb el nostre sistema de qualitat. Una altra eina, aquí tenim dos, no? Doncs, dues eines que
que s'estan fent servir moltes vegades. Una altra seria el PESTEL, no? El PESTEL també és una eina estratègica per identificar, en aquest cas, factors externs. Únicament aquí identifiques factors externs i és com un brainstorming, es va dir, però anem a fer un brainstorming, anem a fer un llistat dels diferents requisits que tenim del sistema, que afecten el nostre sistema de qualitat del punt de vista extern. No? És un brainstorming guiat. Un brainstorming guiat significa que no comences a dir coses en un paper en blanc, sinó que primer parlem de factors polítics, com el factor polític pot afectar el nostre sistema de qualitat. Moltes empreses avui estan fent comitès de direcció per veure com el canvi polític que s'aventura pues afectarà no al sistema de qualitat, sinó a tota la seva organització. No? Quan hi ha canvis polítics, es pot afectar a favor o en contra. No? Pues, tenir en compte el tema polític, sobretot en el vostre cas, no? Que esteu sotmesos moltes vegades als cicles electorals, no? De cada 4 anys, per això, pues, el vostre sistema no podeu dir ah, nosaltres farem els objectius a 5 anys. No, l'has de fer a 4, no? Perquè a 5 anys passa la legislatura i no sabràs mai com acabarà el 5è any. T'has de moldar a lo que és el vostre cicle natural, que moltes vegades són cicles electorals. No? Després hem de tenir en compte els factors econòmics, no? Com estem actualment a nivell de pressupost, no? Ja ho sabem tots, no? Pues, té una situació pues, molt limitada a nivell de recursos i això pues, voldríem fer un sistema de qualitat pues, meravellós, però com no tenim tants recursos, pues, mira, en lloc de fer formació de 10 en 10, pues, fem formacions més grupals. No? Bueno, pues, són temes que també es poden condicionar el nostre sistema. Però sempre des del punt de vista de la data, no? Si tinguessin recursos ho podríem fer el 2016, com no tenim recursos ho farem el 2018. Dedicar, a part del tema de qualitat, hem de fer la nostra feina del dia a dia. No? I en aquest cas els factors econòmics també es poden afectar al sistema de qualitat. No? Els factors socials, no? També del punt de vista pues, internament, no? Pues, la vostra estructura de plantilla i sobretot la plantilla dels vostres usuaris, no? Dels vostres clients, que són plantilles que es van envellint periòdicament, llavors hem d'anar modulant una mica els nostres serveis cap a una població que anirà envellint de forma progressiva. No? Llavors, això també es pot afectar el nostre sistema, no? O els nous col·lectius, o les noves tipologies de família, o les famílies monoparentals, el que sigui. No? Llavors, són temes que ens poden afectar i llavors, des del punt de vista del PESTEL, el que fem és identificar factors socials que ens podrien afectar el sistema. No? Factor tecnològic, no? La informatització, automatització, processos productius, el que sigui, doncs, com afecta aquesta possibilitat al sistema. No? Factors ambientals, no? Del punt de vista ambiental, doncs, de generació de residus, de consum de matèries primeres, d'energies, doncs, també si volem donar, encara que no tinguem la ISO 14.000, doncs, un toc ambiental o de sostenibilitat al nostre sistema de qualitat, també és el moment de fer-ho. No? O factors legals, no? Doncs, si estàs en un centre sanitari i surt un decret de la Generalitat que diu que t'has d'acreditar, i et dona 5 anys per fer-ho, doncs en aquest cas és un requisit bàsic del sistema i t'interessa doncs, obtenir aquesta informació de forma molt ràpida per programar les actuacions que hem de fer. No? Llavors, en aquestes dues eines doncs, no s'han de fer les dues, pots fer el DAFO, pots fer el PESTEL o pots fer el que vulguis. Clar, doncs, hem fet un brainstorming i a partir d'aquí doncs, hem identificat factors externs sense aquesta guia, però bueno, hem fet no sé què, després l'hem classificat, doncs, serà vàlida. No? La norma ISO no t'obliga mai a definir una eina concreta, sinó que te marca el requisit que és determinar factors externs i interns i a partir d'aquí doncs, tu t'has d'espavilar. No? Nosaltres aquí el que és valor afegit que portem és que, doncs, bueno, eines que estan funcionant, que no són noves, són eines que estan molt consolidades i que ens podrien servir per documentar aquest requisit. No? El segon requisit, és el que estava comentant al principi, no? Tot el tema d'expectatives de les parts interessades. No? Les parts interessades és un concepte que ara està molt de moda, que encara no sabem com traduiran finalment, perquè en anglès és el concepte stakeholder, aquí es parla de grups d'interès, parla de parts interessades, llavors encara no està clar com se dirà en anglès, després moltes vegades el problema de les normes ISO són temes de terminologia, no? Que no es posen d'acord en definir un vocable, que potser doncs, en l'anglès de Nord-Amèrica té un sentit, en l'anglès d'Anglaterra té un altre, en l'anglès d'Austràlia té un altre, no? Llavors, clar, moltes vegades són temes de vocabulari, no? Després l'has de traduir al castellà i passa igual, no? El mateix el castellà d'aquí, que el castellà d'Iberoamèrica, que el castellà de Estats Units, no? Llavors, en aquest cas hi ha molts conflictes sempre per definir el concepte. No? En aquest cas, actualment està parlant de parts interessades, però hi ha col·lectius que no, és millor grups d'interès. No? Bueno, són sinònims, però al final hem de veure el que queda. Això és el que són els conceptes que s'estan discutint ara en la norma ISO. No? Si posem parts interessades, posem grups d'interès. No? Són temes que primer s'han d'aprovar en anglès i després s'han de traslladar en diferents idiomes. No? Llavors, aquí el principal concepte és aquesta ampliació, no? Passar de clients, proveïdors i persones a més parts interessades. No? Com aquesta entitat que afecta o pot estar afectada per la nostra organització. Pot marcar una mica el nostre rumbo o nosaltres podem marcar el rumbo d'aquesta part interessada, no? A nivell d'entrada o de sortida. Llavors aquí el que diu la norma, que el primer que és hem d'identificar quines són les parts interessades i a partir d'aquí
marcar les que són rellevants, i bueno, al final tenim una part interessada, que és un veí que viu a 2 quilòmetres d'aquí, i que passa un camió per casa seva, bueno, si és una cosa molt puntual, pues no serà rellevant, no? Haurem d'anar a parlar amb aquest veí. No? Ara, si és un veí que està al costat, pues haurem de parlar pues, amb l'associació de veïns, o amb la comunitat de propietaris, el que sigui, per veure realment si la nostra activitat li afecta i què podem fer per intentar minimitzar el nostre impacte. No? Llavors, primer seria definir quines són les parts interessades i, en segon lloc, definir el requisit. Llavors, bueno, pues, en funció d'això, pues, ara en algun hospital que implantar sistema de responsabilitat corporativa, pues, en concret tenia 35 col·lectius interessats. En l'hospital pues, estan els típics, no? Usuaris, professionals, administració pública, són comuns sempre a tota l'organització, però era clar, en un hospital estan les mútues privades i d'accident de treball, que tenen interessos en aquest hospital. Està la Creu Roja, que col·labora, està la residència de gent gran, que també pues, aporta clients, està no sé què, està l'Ajuntament, està la Diputació, no? Aquest tipus de col·lectius, un hospital, per exemple, pues, normalment té moltíssimes parts interessades, està la societat científica, està els sindicats, està el col·legi de metges, està el col·legi d'infermers, no? Llavors, tenim una sèrie de parts interessades que en alguns col·lectius poden arribar a 30-40 grups de parts interessades. No? Lògicament, no tots són rellevants, no? El que has de fer és una mica separar el que és una part interessada rellevant d'aquelles parts més secundàries. La norma que diu és que hem de centrar en aquelles parts que són rellevants pel nostre sistema. I un cop que definim totes, marquem les rellevants, i a partir d'aquí començarem a identificar qui són els requisits del sistema. D'acord? Bueno, doncs, que depèn de l'organització, no? Sempre hi ha algunes que són molt típiques, doncs, la propietat, els accionistes, si és públic, privat, el personal de l'organització, la part interessada bàsica, els clients, usuaris, els proveïdors, de primer nivell, de segon nivell, les administracions públiques, en el cas que també doncs, legislen activitats que ens afecten a nosaltres, els agents socials, patronals, sindicats, societats científiques, no? La societat en general, encara que no siguin clients nostres, però, si estem fent un consum d'energia massiu, doncs podem posar en perill el consum energètic de la resta de veïns, aquestes activitats. No? El primer que haurem de fer en aquest capítol serà doncs, fer també com un tipus de brainstorming i identificar quines són les parts interessades. Sobre aquests dos capítols farem després l'activitat dinàmica. No? Un cop que tenim el llistat, doncs, el que hem d'intentar fer és aquesta priorització. No? És aquí nosaltres, aquest és el nostre cas, no? Quines són les nostres parts interessades, i hem fet 3 cercles. No? El primer cercle, doncs, els que estem directament al dia a dia de l'organització, doncs, els nostres clients, que diferencien entre empreses i alumnes que venen als nostres cursos, la direcció de l'empresa, i el que és el personal contractat, no? Persones que tenim doncs, contractades o persones que tenim com freelance o autònoms. Són persones, diguéssim, són els grups, els 5 col·lectius que estem en el dia a dia de l'organització. No? De forma més externa, doncs, en el nostre cas, les entitats certificadores, són les que avaluen al final la nostra feina, doncs és una part interessada que a nosaltres sí que ens afecta, els serveis d'ocupació, fent també molta formació per gent aturada, les empreses veïnes nostres, del nostre centre, doncs, has d'intentar, doncs, si fas alguna activitat, doncs, no molesta gaire o no porta una bona col·laboració, a vegades doncs, bueno, si tens algun proveïdor interessant, doncs, que sigui un proveïdor teu, que sigui un veí, o buscar clients dins dels veïns, no? Associacions empresarials, proveïdors de formació, còpies, carpetes, bolis, no? Material que fem servir als cursos, no? I també la competència que fa assessoria, que fa formació, que fa consultoria, doncs també és una part interessada que hem de tenir en compte, hem de controlar què fan, segurament controlar el que fem nosaltres, a vegades doncs, podem arribar a acords de col·laboració per fer alguna jornada, per fer alguna cosa, bueno, doncs són parts interessades que hem de considerar. I finalment doncs, tenim el tercer cercle, que són parts interessades més externes, no? A nivell de proveïdors, doncs ja de material de telefonia, material fungible, coses ja del dia a dia, fundacions i ONGs, perquè participem activament en aquest tipus de... Algunes col·laborem bastant. Administracions públiques, en el sentit doncs, que, bueno, que regula la nostra activitat a nivell financer, laboral, tot això. Entitats financeres, doncs, hem de tenir una certa relació. Veïns ja, del barri. La societat en general. No? Al final el que hem fet que és doncs, una identificació de 14 o 15 col·lectius que considerem que són parts interessades. Lògicament, si hem de començar per alguna, dius, doncs, comencem pel client, no? O per l'alumne, no? La societat general, també algun dia arribaré, no? Però també hem de centrar el focus en aquelles parts interessades que estan més relacionades amb la nostra activitat, no? Que qualsevol acció que fem tingui un impacte més significatiu. Després del segon cercle i finalment el tercer. No? Llavors, simplement doncs, fer aquesta classificació ja estem marcant la rellevància. No? Tenim 3 categories, rellevants, o molt rellevants, diguéssim, rellevants i poc rellevants. Llavors, bueno, doncs, centrarem els esforços en la primera i segona a corona. No? Bueno, el primer requisit, doncs podem fer servir les eines per identificació, en plan brainstorming i formulada d'aquest tipus, i el segon requisit és definir qui són els seus requisits. De cada part interessada, de les rellevants, únicament de les rellevants,
qui són els seus requisits respecte al sistema de qualitat. No? Llavors, en aquest cas, doncs, la norma diu també que has d'establir una metodologia. No? En aquest cas, nosaltres hem marcat 5 criteris, no? Si estan relacionades directament a la nostra prestació de servei, amb la qual doncs, la societat en general doncs, no està directament relacionada, un client nostre sí, llavors marques un primer criteri. Un altre és si aquesta part interessada està involucrada en el que és el compliment de requisits legals. Un altre és si està involucrada en el que és la satisfacció dels nostres clients. Un altre si està involucrada en els nostres objectius de qualitat. I altre si està el nivell de relació que tenim, si una part interessada, que tenim una relació diària o tenim una relació anual. No? A partir d'aquí, doncs, bueno, en aquest cas, el col·lectiu clients doncs, té 5-6, és una part interessada rellevant, i aquelles que dona doncs, 0, 1 o 2 doncs, són parts interessades que no són rellevants per nosaltres. No? I la segona part del projecte consisteix en identificar els seus requisits. D'acord? En el cas de clients doncs, ho tenim fàcil, perquè els tirem una mica de les enquestes de satisfacció, sobretot de l'apartat d'observacions, i en aquestes enquestes doncs, surt la gent pensa, no? Els cursos volem més curts, volem més al matí, a la tarda, preferim dos dies, preferim un dia. Aquests comentaris que ens fan en aquestes enquestes ens serveix molt bé per identificar el seu requisit. No? Si fos de cara a un veí, doncs, potser hauríem de parlar amb ells. No fan enquestes al veí. No? En aquest cas, si considerem que els nostres veïns són una part interessada rellevant, hauríem de tenir algun contacte amb l'associació de veïns, amb la junta de propietaris o el que sigui, per identificar aquestes parts. No? Què volen els nostres clients? Pues, bueno, pues, compliment del projecte, si un client es contracta per obtenir la ISO, el que vol és obtenir la ISO, simplificar al màxim el projecte, informatitzar-lo, no complicar-li la vida, això és el que diuen els clients, no? Quan fent enquestes, el que ens marquen. No? Adaptar-nos a la seva necessitat, a nivell d'horari, a nivell d'idiomes, a nivell d'ubicació física, aportar valor afegit, no únicament fer la ISO, si podeu millorar el sistema, pues, serà interessant, mantenir un ritme d'informació continuada, que no solament pues, venim un cop cada 15 dies, sinó que per mail estem en contacte permanent, coneixement d'altres sistemes de gestió, podem fer projectes integrats i al final doncs, també el client demana alguna solvència financera, que siguin empreses que tinguin una certa solvència, que no pleguis en 4 dies i se canvia de proveïdor. No? Doncs, aquí també el que marca la ISO és que hem de fer aquestes reflexions. Doncs, el que siguin parts interessades molt internes, doncs, podem fer servir les enquestes. No? Teniu algun tipus d'enquestes de personal, de clima laboral, el que sigui, doncs, el que surti d'aquestes enquestes podem afegir-lo aquí com requisit. No? I el que no, doncs haurem de fer algunes entrevistes, fer algun focus group, fer algunes eines per identificar-les. No? Tenim dues entrades, que és requisit de parts interessades i determinacions de context, de punts forts, punts febles, interns i externs. No? Aquests temes que hem anat plantejant han de servir d'entrada per muntar després la nostra política de qualitat i el nostre sistema. No? Si aquí el client demana excel·lència, doncs hem de posar excel·lència. Si demana rapidesa, doncs hem d'apostar per la rapidesa. No? Hem d'adequar el nostre sistema al requisit d'aquestes parts interessades i del context de lo que és l'organització. D'acord? El capítol 4, dos nous requisits. Són dues coses que no fem i que jo diria que a nivell de feina doncs, representaran igual que els projectes que tenim actualment, per exemple, de l'avaluació de la satisfacció del client. No? El client que ha de fer enquestes cada 6 mesos, no què, doncs, és una feinada. No? Doncs, això també serà una feinada. No? O el que dediqueu actualment a fer l'avaluació dels vostres proveïdors. No? Envien qüestionari, fer un seguiment, no sé què. Doncs, són dos requisits que no seran continus en el temps, però bueno, que segurament el mes de gener s'haurà doncs, de fer en algun moment la implantació i després doncs, cada mes de gener tocarà revisar. Cada 6 mesos, o cada 3 mesos, o cada 2 anys, no? Depèn de la freqüència que implantem, doncs, tocarà actualitzar perquè pot sortir alguna part interessada nova, pot sortir algun requisit d'alguna part interessada nova, pot sortir algun context de l'organització que no havíem tingut en compte i ha sortit nou ara, doncs, temes de xarxes socials, temes de globalització, que potser, doncs, actualment no són significatius i d'aquí a 6 mesos poden ser perfectament significatius. No? Capítol 5. Lideratge. El que deia, no? Doncs, més protagonisme per part de la direcció del centre que està certificat. Qui és la direcció del centre? Pues, bueno, pues, doncs, del col·lectiu que té la ISO. Doncs, aquí parlem de l'Escola d'Administració Pública de Catalunya, doncs, la direcció del centre està clar, no? És la gerència d'aquesta escola. No? Doncs, la direcció del centre que té la certificació. Cal anar a la conselleria? No, la direcció del centre que té la certificació. No? Lideratge del centre. No? Doncs, té tres capítols, lideratge i compromís de la direcció, política de qualitat, com fins ara, i el tema aquest que parlàvem de rols i responsabilitats. No? Desapareix la figura del representant de la direcció, el que comentava. No? Fins ara, doncs, moltes organitzacions anomenaven un representant de la direcció que normalment era el responsable de qualitat i era la persona que feia una mica d'intermediari. No? Doncs, entre altres coses, doncs, quan venia el dia de l'auditoria, doncs, bueno, en lloc d'auditar la direcció, s'auditava aquest representant de la direcció, que era doncs, un ambaixador que posava la direcció. No? Ara, el que diu la norma és que és la pròpia direcció
qui ha d'assumir aquest rol, no, no pot delegar-ho. En concret diu que ha de ser alguna persona de l'alta direcció. Depèn de l'organització, doncs serà la direcció general, el gerent, la direcció, o serà alguna persona de l'equip directiu. Però clar, si parlem que és el responsable de qualitat, o el tècnic de qualitat, el tècnic de qualitat no està a l'equip directiu. No? Si no està a l'equip directiu, doncs no serà l'únic interlocutor. No? Doncs com volem auditar aquest capítol 5, a nivell d'autories internes o autories externes, haurem d'anar a auditar a la direcció o algun membre de l'equip directiu. D'acord? Doncs una mica... no solament el dia de l'autoria, sinó doncs, a nivell d'involucració. Doncs, si tenim un comitè de qualitat, doncs, l'alta direcció, alguna persona de l'equip directiu, ha de participar en el que és el dia a dia del sistema, el comitè de qualitat, la gestió de recursos, la gestió d'incidència, doncs, la involucració una mica més rigorosa. No? En molts centres no tindria problema, no? En instituts o en centres d'atenció primària es consta que ja la direcció forma part del comitè i en aquest cas és una direcció que està molt involucrada, però en aquest cas no hi ha cap problema. No? Afectarà més a grans estructures, a grans organitzacions, que tenen una estructura més piramidal, i la direcció, doncs, el dia a dia, doncs, no li permet estar a les reunions de comitè de qualitat. No? Doncs, d'alguna forma, haurà d'enviar alguna persona de l'equip directiu per fer la supervisió d'aquest procés. No? Doncs, en aquest cas, el que s'apareix és l'anomenament, que fins ara la norma obligava, a definir aquest representant de direcció, que moltes empreses no feien, no? Moltes organitzacions igual, no, és la direcció qui assumeix aquest protagonisme. No? És el millor, no? Ara ja s'elimina aquesta figura. No, si el vostre organigrama del centre doncs surt la figura responsable de qualitat, perdó, representant de la direcció, doncs això sí que s'ha d'eliminar. Doncs hi ha un concepte que no és vàlid. No? Si el concepte és responsable de qualitat, doncs sí que és perfectament vàlid, però la direcció s'ha d'involucrar en el que la norma considera a continuació. De fet, si analitzem el que és el capítol 5 actual, en el que és la responsabilitat de direcció hi ha quatre conceptes, no? Que són aquests que estan en color negre. No? Garantir que la política és comunicada, entesa i aplicada dins de l'organització, és un requisit de l'alta direcció actualment. Garantir els recursos necessaris, en comptes del sistema. Comunicar la importància del sistema de qualitat a tota l'organització i garantir que el sistema de qualitat assoleix els resultats. Això més o menys són els quatre capítols que venen al capítol 5.1 del sistema de qualitat actual de l'any 2001-2008. No? Són quatre, ara tenim 11. D'acord? La direcció ha de demostrar el lideratge, assumir la responsabilitat d'eficàcia del sistema, és la responsable final de la implantació del sistema, de que sigui eficaç o no, de que aprovi o no aprovi la certificació, és assumir directament aquesta eficàcia, perquè, bueno, no hem assolit la certificació, és culpa del responsable de qualitat, no, és culpa meva, que sóc el que segurament no he facilitat els recursos necessaris. No? Garantir que la política de qualitat i els objectius de qualitat són compatibles amb la direcció estratègica i el context de l'organització, que hem parlat abans, que estiguin alineats la política i objectius amb el que és l'estratègia. Qui millor que la direcció, que gestiona l'estratègia, per alinear aquesta estratègia amb la política de qualitat. Llavors, és el tema aquest de l'alineació. No? Ara els auditors agafaran el pla estratègic, agafaran la política, la posaran al costat i veuran aquest nivell de compatibilitat. No? Garantir la integració del requisit del sistema de qualitat en tots els processos de l'organització, que afecta a tota l'activitat. El normal és que els centres que tenen la ISO tinguin una certificació global de tota l'activitat, que afecti a totes les àrees, que no sigui una implantació parcial. Promoure el coneixement de l'enfocament basat en processos, no solament diu la norma hem de gestionar els processos, sinó que la direcció ha de promoure el coneixement de tot el personal respecte a processos. No? Hem de fer sensibilització, explicació, el que és un procés, el que és un indicador, el que és una activitat, no? Pues promoure aquest coneixement. Comprometre, dirigir i donar suport al personal per construir l'eficàcia, la campanya de sensibilització. Promocionar la millora contínua, aquesta és una pregunta clara d'autoria. No? L'avantatge de la ISO és que saben les preguntes, no? El problema és tenir les respostes. Pues aquí les preguntes són clares. La pregunta de l'autor serà què fa vostè per promocionar la qualitat i la millora contínua dins de la seva organització? Ah, pues mira, hem implantat una bústia de suggeriment, hem creat unes reunions de comitè de qualitat que fem cada setmana per no sé què, hem implantat un sistema d'indicadors que tenim un plafon aquí en el qual pues, comuniquem el seguiment del resultat. Jo personalment cada 6 mesos faig una reunió amb tot l'equip i explico no sé quant, no? Però clar, si la resposta és aquesta, pues, l'auditor dirà, pues, molt bé, vostè està compromès i promociona aquesta millora contínua. Si la resposta és no, hem imprès un manual de qualitat, està allà a l'entrada i el que vulgui se pot mirar. Bueno, això està bé, però és molt justet, no? Segurament ningú se l'haurà mirat. No? Llavors, hem de fer accions més proactives. No? Això és el que quan vas anar a una organització veus, no? Veus si hi ha cartes de qualitat, veus si està viu el sistema, si hi ha sistema de suggeriments, si veus gent reunida aportant solucions, no? Però veus el nivell d'implicació. És responsabilitat de la direcció fer la promoció,
fer el màrqueting intern perquè el tema de millora contínua sigui un tema estratègic, no? I donar suport a altres funcions del sistema per demostrar, pues, el seu lideratge i tot això, pues, que se va evolucionant a la resta d'àrees de responsabilitat, no? En aquest cas, pues, bueno, el que abans eren 4 preguntes, ara són 11, no? Pues, estem parlant d'una major involucració, no? Si ara, pues, en una auditoria interna o externa, el director, el centre, la directora, pues, l'auditava durant una hora o 40 minuts, ara serà una hora i mitja, no? Perquè tindrà que donar resposta a més evidència, no són preguntes així manuals, sinó, escolta, pues, què fa vostè per promocionar? Pues, mira, han creat una reunió, no? Pues, i vostè participa, sí, jo participo, quan puc estic present, no sé què, podem veure un acte, no sé, demostrar l'evidència que tot això, pues, realment s'està aplicant, no? Molt bé, llavors en aquest tema, tot el tema aquest de lideratge, pues, bueno, el que estem comentant, no? Pues és un pas més, s'elimina la figura de representant de la direcció, és la direcció la que ha assolit la seva responsabilitat i a partir d'aquí, pues, tenir tota l'obligació d'anar pilotant, liderant, implantant el sistema, ser una mica, pues, la realitat del líder, no? Que és marcar la direcció i fer un seguiment de totes les actuacions. D'acord? Molt bé, passo la paraula a la Marta, que explicarà el resta de capítols. A ver. Se m'escolta bé? Sí? Molt bé. Doncs, ara que ja coneixem el nostre entorn, coneixem les expectatives de les nostres parts interessades, doncs anem a començar a planificar el nostre sistema. Segons la norma anterior, la revisió anterior, com planificàvem? Doncs bàsicament planificàvem marcant-nos els nostres objectius de millora. Aleshores, a mesura que ha anat evolucionant el temps, les empreses han anat consolidant els seus sistemes, doncs també els objectius s'han anat consolidant equiparant-se a altres normes. O sigui, per exemple, quan nosaltres marcàvem els objectius actualment, doncs ja marquem, doncs, qui és el responsable, quines activitats es faran per tal d'aconseguir aquests objectius, quins terminis tindrem per aconseguir-los, no? I llavors, i quins recursos els hi donarem. Això queda una miqueta més ja reflectit en aquesta nova revisió. Les coses que nosaltres ja anàvem fent per sentit comú, doncs, això ja ha quedat imprès. Quins són els canvis que es noten més en aquest punt? Pues són els riscos. Com anem nosaltres a identificar els nostres riscos i com planificarem els nostres canvis. Aleshores, què vol incloure la norma? Pues en el pensament en el risc. Realment el pensament en el risc el tenim en el nostre dia a dia. Si nosaltres tenim altres normes implantades com poden ser la ISO 14000, aquí ja tenim el risc ambiental, podem provocar alguns impactes ambientals. Si nosaltres també tenim normes de prevenció de riscos, doncs també identifiquem els riscos a nivell laboral. Però bueno, en el dia a dia, si jo vaig a creuar el meu carrer, si passo pel mig dic, ui, tinc un risc de que m'atropelli un cotxe. Doncs potser trigo menys, assumeixo el risc o me'n vaig al semàfor i aleshores doncs, passo tranquil·lament i trigo una miqueta però no em passa res. Aquest pensament en el risc el tenim. El que passa que el tenim que sistematitzar. Llavors la norma demanarà evidències de que tu has fet aquest pensament. Val? Aleshores, el que sí que és veritat que tenim que millor eliminar el pensament negatiu. Què és un risc? Un risc és algo que ens pot passar i que pot ser dolent. Doncs no, un risc també pot ser una oportunitat de poder millorar. Aleshores, aquest és la doble vessant que inclou aquesta nova versió. Aleshores, si anem a veure què realment és el risc, què posa la definició? Efecte de la incertesa, o sigui, certesa pot passar o no pot passar, dintre d'un resultat esperat. Aquesta definició estan pensant en modificar-la perquè realment ens quedem una miqueta així dient molt bé, i això és el risc, no? Aleshores, l'únic que tenim nosaltres clar que quan implantem en un sistema de gestió de qualitat els nostres riscos, tenim que pensar només en el sistema de gestió, només tenim que pensar en aquests resultats esperats que provenen dels nostres processos. O sigui, que nosaltres, quan definim el nostre mapa de processos i anem estudiant un a un aquests, fent una fitxa,
fent uns procediments, val, sabrem de cada un d'aquests processos quins són els resultats. Val, doncs quin és el risc de no aconseguir aquests resultats? Llavors, d'aquesta manera ens ajudarà una miqueta a focalitzar i no començar a pensar, uf, quins riscos tinc? I llavors potser ens anem expandint. Val? Aleshores, què és el que diu la norma? La norma diu que l'organització ha de determinar els riscos i les oportunitats que s'han d'abordar. Tenim que determinar-nos, tenim que llistar, tenim que fer un brainstorming i llavors començar a pensar quins són els riscos, procés per procés, esperant els resultats, quins són els riscos que tenim de no complir aquests resultats. Val? Per què volem fer-ho? Pues que perquè volem garantir que aquest sistema de gestió de la qualitat al final aconsegueixi el que volem aconseguir, els nostres resultats planificats. Val? Per què també volem determinar riscos? Perquè volem prevenir i reduir aquests efectes no desitjats que se'ns poden donar. I d'aquesta manera, si nosaltres evitem aquests riscos i implantem aquestes oportunitats, el que estem fent és aconseguir una millora contínua del nostre sistema de qualitat. Aleshores, en aquest punt, nosaltres tindrem que definir cada quan fem aquest anàlisi de riscos, qui ho farà i on quedarà registrat tota aquesta documentació. Val? Clar, aleshores, què tenim que fer? A lo millor ens sortiran un munt de riscos. Bueno, doncs tindrem que definir quins realment són els efectes que nosaltres no desitgem, quins són els riscos que assumim i quins són els riscos totalment intolerables que realment seran aquells sobre els que treballarem. Val? Això, qui tingui la ISO 14001 amb aspectes ambientals serà, veurà la relació. Nosaltres podem identificar molts aspectes que estan contaminant el medi ambient, però realment tenim 4 a 10 que són els importants, però sobre aquests farem l'esforç. Aleshores, què tindrà que fer l'organització? Pues l'organització tindrà que planificar aquestes mesures. O sigui, ja no només és identifiquem i decidim què volem fer, sinó que tornem a planificar. Farem planificacions per implantar aquestes mesures per fer front als riscos i a les oportunitats. Tindrem que definir quina és la metodologia per integrar i implantar aquestes accions dintre d'aquests processos i avaluar l'eficàcia. Com ha comentat l'Evaristo, sí que és veritat que ja en l'últim punt ha desaparegut les accions preventives, però si veiem aquest punt de la norma és totalment exactament igual, perquè és que també tenim que avaluar l'eficàcia. O sigui, la norma no s'oblida d'aquesta vessant preventiva, però el que sí que és, potser ens orienta una miqueta millor a saber com prendre les accions preventives, perquè realment quan les empreses, les organitzacions comencen a implantar sistemes, les accions correctives són molt fàcils, perquè els errors els trobem en seguida. Les accions preventives és quan ja comencem a tindre dificultats. Doncs bé, potser la eina de la identificació dels riscos ens permetrà més que ens encarrilin i dir, ostres, mira, veus, això no se m'havia ocorregut, ja tens una guia per anar pensant en aquestes accions de millora. Val? Aleshores, quines eines tenim per avaluar els riscos? Existeix la ISO 31000 d'avaluació de riscos, no? De la gestió dels riscos, però que és una norma que no és certificable i llavors ens pot servir de guia. La norma ISO 9001 no et demana que la implantis. Però bueno, hem tret aquest diagrama perquè veieu una miqueta en què consisteix aquesta identificació i aquesta gestió dels riscos. Què tenim que fer primer? Pues primer tenim que valorar el risc, no? Llavors, dintre d'aquesta valoració del risc hi haurà diferents etapes. Primer, el que us he comentat, les identificarem. Val? Identificarem tots els riscos. Després farem un anàlisi. Què és un anàlisi? Dius, ostres, bueno, doncs tindrem que establir nosaltres, perquè la norma no ho diu, quins criteris, val, tindrem per analitzar aquests riscos. Tindrem que definir-los uns criteris propis, val, que s'ajustin a la nostra organització per tal de poder analitzar aquests riscos. Llavors, un cop tinguem aquests criteris, val, doncs avaluarem els riscos i llavors començarem a prioritzar. Val? Aleshores, d'aquesta priorització
definirem quins controls fem. Val? O bé hi haurà riscos que decidirem reduir-los, o bé hi haurà riscos que decidirem acceptar-los. Val? Un cop tinguem això, prendrem les accions i veurem aquests resultats del procés. Què tenim que fer? Revisar-los. Aquesta feina és una revisió periòdica. Els riscos també serà una eina viva a l'hora de la nostra millora contínua. Aleshores, com a eines que us posem per implantar aquesta gestió, posem dos. Una matriu de, la matriu de riscos, que és aquesta, que si esteu relacionats amb la prevenció de riscos laborals a l'Institut Nacional de Seguretat i Higiene en el treball, doncs aplica a la seva avaluació de riscos una eina molt semblant. Val? Aquí què faríem? Els nostres criteris per valorar els nostres riscos serien dos. La probabilitat de que passi i la gravetat que comportaria aquest risc. Val? Aleshores, el que sí que és veritat, llavors, perquè tothom pugui fer aquesta avaluació de riscos d'una manera estàndard i que tothom tingui els mateixos criteris, nosaltres tindrem que definir què és rar. Què és una probabilitat rara? Pues que aparegui cada un any, que aparegui cada 10 anys, que aparegui cada 15 anys. Això és el que vosaltres tindreu que definir. Val? Pues per mi rar és que aparegui cada 5 anys. Improbable, pues que pugui aparèixer entre 2 i 5 anys. Possible, val? Aquí, segons els riscos que vosaltres també identifiqueu, això us ajudarà també a establir aquesta parametrització d'aquests criteris. Val? Aleshores, per exemple, jo tinc una probabilitat gairebé certa perquè això me passa cada mes. Val? Pues aquest cada mes tindrà una puntuació de 5. Si jo tinc una probabilitat de probable és que això em passa cada 6 mesos, doncs tindrà una puntuació de 4. Així successivament, amb possible, improbable i rar. Tindrem ja establert aquest criteri. Anem a la part de gravetat. Què ens suposa que sigui insignificant? Potser com estem parlant d'un sistema de gestió de la qualitat, doncs aquí podem anar-ho enfocant-ho, és insignificant perquè el nostre client al final no s'entera. Val? Ho podem solucionar-ho nosaltres a nivell intern sense tindre que avisar-li. Per tant, aquesta puntuació serà d'un 1. Què és baixa? Pues bueno, això potser sí que afecta a un altre personal de la meva empresa, però tampoc arriba a client. Pues ho puntuarem amb un 2. Greu, aquí ja comencem, ens tenim que posar en contacte amb el client. Aquí ja ha passat alguna cosa, però un 3. 4, molt greu, doncs aquí pot fer una reclamació de client i dius, ostres, o catastròfic, és que acabem de fer-li algo al client que ja se li ha afectat directament i aquí hi ha un problema molt seriós, un 5. Val? Doncs cada un d'aquests riscos que nosaltres anem identificant, doncs ens preguntarem, és probable que passi? Doncs bueno, gairebé cert, vale, doncs tenim un 5. Però és greu? Home, doncs sí, doncs comença a ser greu, doncs llavors tenim 5 per 3, 15. Llavors, nosaltres aquí us hem posat una estandardització d'alguns altres que considerem risc extrem. Això també ho teniu que definir-ho vosaltres. Doncs nosaltres hem posat que a partir de 15 considerem que és un risc extrem. De 6 a 10, no, el 12 és un risc sever, de 6 a 10 és un risc moderat, i de 1 a 5 és un risc acceptable. Aleshores, vosaltres definireu, doncs jo començaré a prendre accions, o sigui, si me surt un risc extrem, tinc que prendre accions immediatament. Si faig un risc sever, doncs tindré un termini d'execució de tant. Un risc moderat, doncs potser doncs tinc un any per arreglar-ho, o dos anys, i un risc acceptable, doncs 5 anys. Val? Aleshores, doncs bueno, això és una cosa que s'ha d'anar avaluant i clar, quan prengueu accions, perquè d'aquí derivarien accions, a l'any següent, quan tinguéssiu a avaluar, potser les puntuacions canviarien. Val? Pues bueno, llavors seria aquí. Això seria un exemple. Un altre exemple, una altra eina que vosaltres podeu aplicar és l'AMFE.
L'ANFE és una eina que està molt utilitzada en el sector de l'automoció per controlar dissenys i controlar processos. Però llavors també la podríeu adaptar a les vostres particularitats. Aquí l'ANFE és anàlisi modal de fallades i efectes. Val? És una tècnica preventiva per identificar, avaluar i minimitzar els riscos potencials que poden perjudicar la qualitat d'un producte o procés abans que apareixi. Val? Aleshores, què tenim que fer? Pues primer identifiquem, com a l'altre, identifiquem, mirem, fem un anàlisi de quin defecte o quin error pot provocar aquest risc, val? I ho valorem. En aquest cas, ho valorarem en tres criteris. Ho valorarem segons la probabilitat d'ocurrència, com l'altre, segons la gravetat del defecte, igualment que l'altre, però llavors aquí afegim la detecció, la probabilitat de detecció. Nosaltres som capaços de detectar-ho, tenim eines de control per evitar que això arribi a passar o no tenim eines de control. Val? Aleshores, també d'aquesta manera nosaltres podríem averiguar doncs, si ens falten algun control addicional en les nostres activitats diàries. Val? Aleshores, el NPR, l'índex de prioritat de risc, el que ens marcarà si un risc és més o menys important, sortirà del producte d'aquests tres criteris. Igual que en el cas anterior, nosaltres tindrem que fer doncs, una taula dient doncs, per mi la probabilitat d'ocurrència entre tant i tant és 1, entre tant i tant 2. O sigui, això ho tindreu que fer tant en una eina com en una altra. Val? Però llavors, una vegada estandarditzeu aquests criteris, multiplicareu. Aquí teniu una plantilla de com és un ANFE. Val? Llavors, la primera casella tenim el que és el procés, perquè llavors aniríem estudiant els riscos processos per processos. Val? Llavors, aquí detectaríem quin risc o quina oportunitat nosaltres tenim per en aquest procés. Per exemple, en el procés de formació. Quin risc tenim? Pues no detectar les necessitats formatives importants. O sigui, nosaltres quan comencem a fer el nostre pla de formació, potser al final les seccions que són més rellevants no ens les hem oblidat. Val? Quin és l'efecte? Val? Quin és l'anàlisi de l'error que podria portar a terme? Pues aquest efecte és que el personal format no està qualificat. Val? Aleshores, quina és la causa? Pues perquè potser no tenim una manca de procediment de comunicació. No hem fet correctament la comunicació dels nostres cursos i la gent no s'ha apuntat. Val? Tenim algun control actual de procés? Pues no tenim cap. Molt bé. Llavors, depenent de la taula de criteris que nosaltres haguem marcat, pues tindrem en gravetat hem posat un 7, en probabilitat un 6 i en detecció un 5. Aquest producte són 210. Aleshores, nosaltres tenim que marcar a partir de quin valor nosaltres comencem a prendre accions. O sigui, jo puc dir, com el màxim seria 1.000, el producte, si fem 10, 10, 10 i 10, val? Doncs podríem dir, mira, si aquest índex de prevenció a l'NPR surt més superior de 100, jo a partir d'aquí prendré accions. Val? Podem dir 500. Normalment estem al voltant de 100. Després hi haurà una altra cosa. A mesura que aneu millorant al passar del temps, clar, aquestes puntuacions acabaran sent cada vegada més petitetes. Bueno, potser tindreu que plantejar-vos doncs, dir, doncs, mira, sempre agafar els tres primers riscos en les puntuacions més altes de cada un dels processos. Això amb l'evolució dels vostres sistemes ja anireu mirant, perquè evidentment no podeu dir, com no tinc cap puntuació superior a 100, no prenc cap acció. Això no us ho permetrà cap auditor. Val. Molt bé. Aleshores, entrem en el segon punt, que sí que hi ha una modificació en aquest sistema de planificació. En aquest punt, la norma vol incloure més, potenciar més el cercle de Deming, el PDCA. Val? Què diu la norma? La norma diu que quan l'organització determina la necessitat d'un canvi en el sistema, com que havia comentat abans,
a l'Evaristo, pues, realment implantar la nova ISO 9001 del 2015 serà un canvi en el vostre sistema. Pues vosaltres aquest canvi es té que dur de terme de manera planificada i sistemàtica. Val? Si vosaltres canvieu el sistema informàtic, si instal·leu algun tipus d'equip nou, si a lo millor entra una persona nova i teniu que canviar una part de l'estructura, tot això són canvis que afecten el sistema i això s'ha de fer planificada, s'ha de fer de manera planificada i sistemàtica. Això vol dir que no ho tenim que fer un cop, sinó que cada cop que passin canvis ja tenir-ho per costum d'estar implantat. Val? Aleshores, què tenim que considerar? Pues tindrem que considerar l'objecte del canvi, val? Per què ho fem i totes les seves possibles conseqüències. Tenim que veure que no afecti el sistema de gestió, o sigui que el sistema de gestió continuï sent robust. Si anem a implantar el sistema de la 9000 del 2015 i com no ens demana accions preventives, mira, doncs ja ho deixem de fer-ho ara i llavors així, com tampoc ho demanaran, no. En aquests moments encara estem en el 2008, doncs tenim que seguir treballant tal com marca la norma actual. Val? Tindrem que definir quins són la disponibilitat d'aquests recursos i assignar o reassignar responsabilitats. En el fons, cada cop que fem un canvi tindrem que fer com un miniprojecte. Val? Aleshores, una eina d'aquesta gestió de canvis doncs podria ser una plantilla similar a aquesta, on nosaltres definim doncs, el canvi. Implantació de la nova norma ISO 9001 2015. Pues, quin és l'objecte del canvi? Pues, adaptar-nos a les noves, nous requisits que posa. Quines conseqüències podríem tenir? Pues, bueno, pues, també millorarem el sistema, llavors ens canviaran els manuals, hem de canviar procediments, potser hem de fer riscos, no? Tot el seguit d'accions que tindrem que fer. Val? Com pot afectar la integritat del sistema? Bueno, doncs tenim, en principi no té cap per què afectar, però hem de tindre en compte doncs continuar amb els indicadors, continuar fins al final amb les accions preventives, val? Tots aquests punts. Quins recursos econòmics ens donen? Si necessitem recursos tècnics, necessitem algun tipus de formació? Bueno, recursos humans, quin termini previst? Ja tindrà una planificació i dir, doncs mira, ho farem en aquest plaç. I qui serà el responsable d'aquest canvi. Aleshores, com tota planificació, si seguim el cercle de millora contínua, tenim que fer una planificació d'això, però després tenim que començar a treballar en tots aquests canvis de com poden afectar el sistema i anar fent un seguiment. Val? Tindrem que portar un seguiment i anar veient doncs, en quina part del sistema estem. Estem complint terminis o no estem complint? Tenim que fer algun tipus d'acció per reorientar el canvi, per evitar que després hi hagi possibles no conformitats. Val? Llavors, si comencem, seguim, verifiquem que tot sigui correcte i l'última part serà l'anàlisi. Quan nosaltres fem la gestió del canvi, doncs mirarem si ho hem fet de manera eficaç, val? I si hem tingut algun tipus de problema o no. Això perquè us ho estic dient, perquè això serà molt important en aquest nou punt que ha marcat la norma. Val? En el punt de suport, en la part, hi ha un subapartat en la part de recursos que serà el coneixement organitzacional. Val? I després, bueno, dintre d'aquest punt de suport, la part d'informació documentada que també ha variat. Quin és aquest petit subapartat de recursos? Doncs és la gestió de coneixement. Realment, si nosaltres apliquem una correcta gestió del coneixement, millorarem els nostres processos de manera contínua. Estarem menys subjectes a la perillositat de la rotació del nostre personal. Al final, millorarem els nostres processos. Val? La gent estarà millor formada i podrà créixer millor. O sigui, la gestió del coneixement és important. Jo quan veig això me'n recordo del meu avi que em deia, mira Marta, treballava en un taller, era matricer, deia, jo sempre porto la meva butxaca, la llibreteta dels meus apunts, de les coses més importants que s'han de tenir en compte, però ho porto jo. Val? Bueno, el que feia el meu avi és una miqueta anti-gestió del coneixement, val? O sigui, perquè
perquè tot funcioni correctament, aquesta informació té que arribar a tothom. Val? Llavors, què diu la norma? La norma diu que l'organització ha de determinar el coneixement necessari per a l'operació dels seus processos i per aconseguir, val, la conformitat amb els productes i serveis. Nosaltres tenim que saber realment quin és el nostre coneixement, què és el que és important de cada un dels processos, què és la informació que nosaltres tenim que realment ens és essencial per poder realitzar. No només el que tenim escrit, sinó moltes vegades és, ostres, aquesta persona cada cop que fa un concurs a ell li aproven i quan jo faig el concurs a mi no me l'aproven mai. Dius, ostres, potser tinc els mateixos coneixements tècnics que aquesta persona, però resulta que ell ho presenta d'una manera o ell fa servir un vocabulari que entra millor. Llavors dius, aquesta persona té un coneixement que els altres no tenim. Però llavors tenim que determinar quins són aquests coneixements en totes les àrees. Aleshores, una cosa que és molt difícil, val, és aquest coneixement s'ha de mantenir, val, i té que estar disponible en la mesura necessària. Evidentment, tenir poca informació és dolent, però tenir extra d'informació també és dolent. Tenim que saber adequar-la i ser equilibrats a l'hora de comunicar. Val? Aleshores, a l'hora de determinar els coneixements, l'eina que necessitarem serà com un mapa, podrem fer igual que un mapa de processos, doncs podem fer un mapa de coneixements, val? I a l'hora de mantenir aquests coneixements, doncs podem fer servir un altre tipus d'eines que veurem. Aleshores, què més comenta la norma? Que per abordar les necessitats canviants i les noves tendències, l'organització tindrà que considerar bé el seu coneixement actual o bé determinar la forma d'adquirir o accedir als coneixements addicionals que siguin necessaris. O sigui que realment també aquest coneixement de l'organització doncs ens ajudarà també a programar els nostres plans de formació. O sigui, és una miqueta un altre anàlisi que fem per poder donar entrada a pla de formació que a vegades diem, ostres, i aquest any en què formo la gent? Doncs, ostres, no ho sé. Bueno, però si tu fas aquest anàlisi també t'ajudarà per això. Aleshores, què et comenta la norma? Perquè t'orienti una miqueta en què és aquesta gestió de coneixement. Doncs, bueno, et diu que el coneixement de les organitzacions pot incloure informació com propietat intel·lectual, però sobretot lliçons apreses. Aquesta norma, per exemple, s'aplica a aquest punt de la norma s'aplica en un referent de qualitat del sector de la ferroviari, en l'IRIS. Val? Aleshores, quan els auditors venen a... Bueno, són els fabricants. Els fabricants. No, val? Val? Aleshores, quan fan projectes, el que és molt important és aquestes lliçons apreses. Jo quan faig un projecte nou, què he après? En què m'he equivocat? En què no m'he equivocat? Per què? Perquè això quedi reflectit en algun lloc i quan ho tinguem que tornar-ho a repetir, no tornem a fer el mateix error de sempre. Val? Aleshores, tenim que buscar algun sistema per poder recopilar les lliçons apreses principals. Val? Aleshores, per obtenir aquests coneixements, doncs tenim o bé fonts internes, a través d'ajuts, o fonts externes, normes, institucions, acadèmiques. Com podem guardar tota aquesta informació? Es parla a vegades com de pàgines grogues de coneixement. Tindrà com bases de dades ben estructurades perquè ens sigui fàcil de trobar la informació, perquè si posem tot a pelotón allà no servirà de res. No? Pàgines grogues ben estructurades en quin tipus de coneixement. Després es poden fer píldores, píldores de coneixement, enviar petites informacions quan acaben els temes perquè tothom arribi, o reunions formatives amb diferents tècnics especialistes. Tot això es pot anar implementant per tal de que aquest coneixement vagi a totes les parts més interessades de l'organització. Per exemple, aquí hi ha un exemple d'un mapa de coneixement. Com ho hem fet? Doncs hem anat agafant una miqueta tots
als departaments, no? O també podríem fer-ho per processos, i veure quin és el coneixement que té cadascun d'ells. Per exemple, compres, proveïdors, doncs potser a compres tenen uns coneixements de quins són els proveïdors més estratègics, quins són els proveïdors que t'ajuden més, que llavors potser si aquesta persona marxa, doncs jo aquesta informació també la necessitaria. O manteniment. Manteniment és, és un departament que s'encarrega de totes les inspeccions obligatòries per llei. Si potser aquestes persones no ho tenen totalment ben definit, no està ben estructurat, marxen i llavors estem incomplint la llei, no estem passant revisions de baixa tensió o no estem fent inspeccions en els nostres aires acondicionats. Val? Això a vegades també ha passat. En formació, en recursos humans, doncs, bueno, tot el tema de prevenció. Qui gestiona aquesta informació? Doncs que tothom ho tingui. Val? Qualitat. Doncs la qualitat tindrà tot el coneixement dels requisits de la norma. Val? Aquests requisits de la norma també són un coneixement que es tenen que anar traspassant a les diferents persones de l'empresa. Llavors, doncs, bueno, és una miqueta que estructureu quin és el coneixement i llavors decidiu com comunicar-ho, fent sobretot esforç en les lliçons apreses. Aleshores, bueno, l'altre canvi que hem vist, que està en el punt 7, és la informació documental. Aquesta flexibilitat en l'ús de la documentació. Com ha dit l'Evaristo, si vosaltres us llegiu la norma, ja no sortirà ni documents, ni procediments, ni registres. Aleshores, que sapigueu que quan posi mantenir la informació documentada, aquí us estaran parlant de documentació. I quan us posin retenir la informació documentada, és que aquí us estaran demanant registres. Val? A veure, clar, si veiem la piràmide, s'ha com comprimit molt, no? S'ha aixetat aquesta piràmide. Eliminem el manual, eliminem procediments de treball, registres. Ara, tot és tot això és informació documentada. Bueno, al final també tindrem que demostrar com fem les coses i tindrà evidències. La documentació del tot no desapareixerà, però sí que és veritat que potser podem utilitzar-la. L'etiqueta de la ISO, que era, ostres, quants papers, l'estan intentant doncs, com suavitzar i que al final siguem més òptims en la nostra gestió de la documentació. Molt bé, a nivell de funcionament, val? A nivell de funcionament en aquest punt realment no ha canviat gaire. O sigui, continuem tenint la planificació de les nostres operacions principals de procés, dels nostres processos clau, determinar la part comercial, determinar quins són els requisits relacionats amb els nostres productes o amb els nostres serveis, no? Amb els nostres clients, si tenim disseny, doncs també hi ha aquest punt. Tenim el punt de control dels productes i dels serveis, processos d'assertament, que això són les compres. Aquí ja anem a explicar com prestem el nostre servei, val? Com lliurem d'aquí és la part de postventa, si en algun cas existís, i després tota la part de control de resultats de processos, de productes i serveis no conformes. O sigui, bàsicament això no aporta cap punt extra a la nova norma. Aleshores, en aquest punt, en el 9, tampoc hi ha cap canvi, perquè evidentment tenim que continuar tenint els indicadors. En aquesta norma sí que ja apareix la paraula indicadors, o sigui, aquí sí que tenim que controlar els indicadors dels nostres processos, cosa que amb la norma antiga no posava. Tindrem que fer les auditories internes, com sempre, i en la revisió de la direcció la tindrem que fer de manera mínima anual. El que sí que canvia és l'índex. Com a índex, val? Tindrem que pues, explicar quin és l'estat de les accions de seguiment de les revisions per a direcció prèvies, o sigui, igual que abans. Aquí tindrem que explicar els canvis en les qüestions externes i internes que són rellevants, i en aquest punt la norma que està explicant t'està demanant que revisis el teu DAFO o el teu PESTEL que tu hagis fet. O sigui, farem un i aquestes revisions periòdiques s'utilitzaran dintre de la revisió per la direcció per veure, doncs mira, s'ha revisat el nostre DAFO i continua estant vigent, perquè les condicions externes doncs no han canviat i les internes tampoc. Seria una miqueta per donar
resposta a aquesta revisió dels documents. Després, informació sobre l'acompliment de la qualitat, incloent tendències i indicadors. O sigui, això és com sempre. Aleshores, explicarem les no conformitats i les accions correctives, el resultat dels seguiments i les mesures, com sempre, el resultat de les auditories, la satisfacció del client, també tenint en compte les reclamacions, val? Qüestions relatives a proveïdors externs i altres parts interessades, o sigui, aquí, per exemple, podem parlar de les avaluacions de proveïdors i aquí ja també podem parlar de si hem revisat aquestes parts interessades i continuen sent les mateixes. Val? Ens pot servir com la revisió. Val? També, al final, la revisió per la direcció serà com una miqueta una guia de tota aquesta planificació que ens estan obligant de nou i que potser no estem tan acostumats. El tindre-ho dintre d'aquest índex ens ajudarà. Val? Adequació dels recursos necessaris per mantenir un sistema de qualitat eficaç, el funcionament dels processos. Després, també un altre punt nou, l'eficàcia de les mesures adoptades per fer front als riscos i a les oportunitats. O sigui, aquí també explicarem doncs, quins són els riscos que hem identificat, quines són les accions que hem realitzat i llavors doncs, explicarem si han tingut èxit i si no han tingut èxit. I noves oportunitats potencials de millora com abans. Aleshores, aquí sí que les sortides s'han reduït a dos. Val? Tindrem com a sortides les oportunitats de millora, val? I qualsevol canvi necessari en el sistema de gestió de la qualitat que inclogui i incloent també els recursos que necessiten. Val? O sigui, llavors, recordeu-vos que aquesta part de resultats de la revisió tenen que anar ja, sigui conseqüents amb els objectius de qualitat que ens marquem en l'exercici següent. Val? Aleshores, el que sí que marca és que aquesta informació té que estar documentada, o sigui que tindrem que tindre algun tipus de registre per tal d'evidenciar que s'ha fet aquest anàlisi. Aleshores, ara l'últim punt, el canvi més, potser més significatiu és en el punt de no conformitats i accions correctives perquè desapareix. Però bueno, ja hem vist, sí que és veritat que en el punt ja no apareix en cap moment acció preventiva, però ho tenim en riscos. Val? En això, si hi ha algun tipus de pregunta...